Doncs comencem el Consell de Barri de Sarrià. Disculpem la presència del regidor que volia venir. El que passa que amb els canvis de govern que hi ha hagut, com sabeu, doncs estem en procés immersos en el procés de canvi, de reestructuració, i per tant havíem valorat la possibilitat d'ajornar aquest Consell de Barri, però creiem que la situació ja era prou complicada atenent les circumstàncies polítiques actuals. No volíem que s'allargués aquesta celebració del Consell de Barri més enllà del dia d'avui. Què passa? Que altres Consells de Barri sí que han hagut d'ajornar-se, com el de la Bona Nova i el de Vallvidrera, Tivira de les Planes, perquè aquí sí que el regidor ens va manifestar la seva voluntat de ser-hi present. Per tant, continuarem endavant amb la celebració. El nou regidor és, com sabeu, el Jaume Sens, que és regidor de Transparents. Quina és l'àrea? És quart tinent d'alcalde de Drets Civils, Transparència, Participació. I cultura. I cultura, també. No tenia assignat un districte en el moment del pacte, s'ha trencat el pacte, ara tenim el Jaume Sens, passa a ser regidor de Sarrià Sant Gervasi. Aquest també és el primer Consell de Barri en què comencen a estar vigents les noves normes de participació ciutadana. Com sabeu, o com esperem que recordeu, és un tema que es va tractar en Consells de Barri anterior, incorporar una sèrie de novetats sobre nous canals de participació. Es posa molt el focus en el que és la iniciativa ciutadana, que és aquell canal a través del qual, mitjançant recollida de signatures, es poden activar una sèrie de processos per generar nous mecanismes de participació. Això és consultes ciutadanes, això és incloure punts de l'ordre del dia en òrgans de govern, això és activar nous òrgans també, que pugui haver, en definitiva, tota una sèrie de normativa que el que pretén és fer més propera i més fàcil la participació ciutadana en els afers que ens afecten a tots. I també aquest és un Consell de Barri amb la novetat en què tenim com a vicepresidenta del Consell de Barri l'Eva Ceano, a la nostra esquerra, que és la presidenta de l'Associació de Veïns de Sarrià, que és molt activa en la vida social del barri i que ja ha començat a fer feina, i esperem poder avançar molt conjuntament. I el següent punt, l'ordre del dia del Consell de Barri, tenim quatre punts. El primer seria la resposta a demandes formulades en el Consell de Barri anterior. El segon, obrir un debat sobre com poder fer més participatiu i més àgil, també més engrescador, les sessions del Consell de Barri, intentar que surtin idees d'aquí tot plegat. No, que està previst. I també el tercer és la presentació de l'equipament municipal de la plaça de Sarrià, i finalment un punt de pregs i preguntes. Volia fer aquest recordatori de l'ordre del dia, i ara ja no m'allargo més, i el president de la taula d'entitats d'aquí Sarrià ens ha demanat poder dir unes paraules. Gràcies. Consellers, vicepresidenta, sentiu, professo. Veïns i veïnes, soc Oriol Solina, president de la taula d'entitats de Sarrià. Pots apropar el micro? La taula de Sarrià. La taula d'entitats de Sarrià és una agrupació sense ànim de lucre que agrupa actualment unes 25 entitats del barri, i hem fet un petit manifest que en volem fer lectura. Les associacions de Sarrià, reunides a l'entorn de la taula d'entitats del nostre barri, volem mostrar la nostra solidaritat amb els líders socials i els membres del govern empresonats,
així com també els que estan a l'exili. Som partidaris, per un moment, que nosaltres tenim la paraula, després per vostè. Som partidaris de poder exercir la plena llibertat dels drets democràtics, així sense cap mena de restricció i sense cap coerció de cap tipus. També volem mostrar la nostra preocupació per preservar la convivència del barri i esperem dels polítics que ens representen un total compromís amb aquest objectiu, així com també el govern legítim de Catalunya que ha estat cessat. Per acabar, entenem que qualsevol diferència sempre es pot resoldre amb el diàleg. Aquest comunicat va ser aprovat a l'Assemblea General de la Taula d'Entitats de Sarrià el passat 13 de novembre de 2017. Moltes gràcies. Molt bé. No és que... O sigui, aquí ja ens han fet una petició a través de la comissió de seguiment, s'ha valorat, s'ha considerat oportú doncs, cedir la paraula i és un torn obert que en aquest cas s'ha traslladat a l'inici del Consell de Barri, però que aquest comunicat es podria haver fet igualment en el torn final de paraules, atenent a la llibertat d'expressió que tots hem de poder gaudir en aquest país. Per tant, doncs, gràcies pel comunicat i continuem amb la sessió del Consell de Barri i cedeixo la paraula a la recaptadora. Bona tarda. Jo el que faré és respondre a les preguntes plantejades a l'anterior Consell de Barri, que són tres concretament. La primera de totes és la demanda d'un skatepark. La demanda d'un skatepark, primer de tot, aquesta demanda s'està estudiant, s'han fet estudis en el passat i es segueix estudiant. S'han plantejat a la comissió de seguiment diverses possibilitats, entre elles la principal, la de la seva instal·lació al Parc Joan Reventós. Aquesta possibilitat s'ha d'estudiar tècnicament perquè, com s'ha comentat anteriorment, hi ha uns requeriments per part de l'Institut Barcelona Esports molt concrets i en cada cas, a cada proposta, s'ha de fer un estudi tècnic de les possibilitats d'instal·lació. A més, en aquest cas, el Parc Joan Reventós està pendent d'un projecte de reurbanització on s'estudiarà la possibilitat d'encabir l'skatepark. El que no es pot, de moment, és assegurar. En qualsevol cas, seguim treballant per trobar un espai adient per a aquest equipament esportiu juvenil. El punt 2, pas de vianants del passeig de Reina Elisenda. Les obres ja estan plantejades i han de començar a finals d'aquesta setmana, màxim els primers dies de la propera setmana. El dia 4, com a molt tard, el dia 4 o 5 de desembre. Això bueno, ho podrem comprovar aquests dies i són les dates, ja s'està començant. El punt 3, estacionament de vehicles privats al recinte de la Guàrdia Urbana, Camp.cic. Aquesta queixa s'ha traslladat a la Guàrdia Urbana, vale? Per part de districte estem pendents de la seva resposta i bueno, la Guàrdia Urbana ho treballarà. I aquesta és en principi les respostes a les demandes del Consell de Barri de 19 de setembre de 2017. No sé si hi ha algun comentari al respecte, preguntes... Hola, bona tarda. Sí? Hola, bona tarda. Sí, la primera, la qüestió de la demanda de l'skatepark. Sí. Em podries, sisplau... això va sortir a la darrera reunió, que va ser presentat per un nen. Sí. És aquesta la demanda o n'hi ha hagut més demandes? La demanda en realitat ve des del mandat anterior. La demanda s'ha recollit moltes vegades, no és nova. Ve del mandat anterior en què ja es van estudiar diverses possibilitats per la instal·lació d'un skatepark al barri de Sarrià.
Llavors s'han anat estudiant diverses possibilitats a nivell tècnic i de moment no s'ha trobat una solució. Us preveu que de cara a la instal·lació de l'skatepark que tingueu en compte el perjudici que això fa als vianants i a la resta de veïns per sorolls i per moviment dels joves. Era només el comentari. Gràcies. Precisament aquests requeriments tècnics i de no interferència amb altres activitats i de no molestar els veïns és el que s'ha d'estudiar en cada cas i en cada circumstància. Doncs si no hi ha més preguntes o comentaris, passem al següent punt, que són la recollida, vale, a demanda de la comissió de seguiment del barri, es va proposar recollir propostes del veïnat com fer més participatiu al Consell de Barri. A l'hora de preparar aquest punt ens ha semblat adient recordar dins de les normes de participació el que recull l'article 63, concretament sobre el funcionament de les sessions de Consell de Barri, perquè així, com veurem, el que ja estableix la normativa, un cop revisat això, procedirem a recollir les propostes que tingueu en aquest sentit. Primer de tot, a més, recordar que per la implementació de les normes de participació hi ha un any a partir del dia de la seva publicació. Llavors, moltes les mesures, tant aquestes que comentarem com aquelles que aporteu i es puguin incorporar, doncs encara ens queden uns 10 mesos d'implementació en els quals s'aniran introduint progressivament. Llavors, a nivell de normes reguladores de participació ciutadana, de 6 d'octubre de 2017, article 63, de funcionament de les sessions de Consell de Barri, primer s'estructuren en 4 blocs. Primer, la representació municipal fa el retorn, si escau, de les propostes i del seguiment dels principals acords adoptats en anteriors Consells de Barri, i es mencionen els punts consensuats a la comissió de seguiment i s'informa d'ells com a ordre del dia. Això, com veieu, avui ja ho hem començat a fer, és exactament el que hem fet fins a aquest moment, llavors ja ho podem donar per incorporat. El segon bloc es presenten i debaten les actuacions al territori, objectes d'aquell consell i definits a l'ordre del dia, que és el que seguirem fent. En el tercer bloc s'informa, si escau, de l'estat dels processos participatius de les consultes ciutadanes i de les iniciatives ciutadanes d'interès d'aquell barri. Com sabeu, les noves normes de participació recullen la possibilitat d'impulsar consultes i iniciatives ciutadanes per part del veïnatge. Us animem a fer-ho i en cas de que estiguin vigents es comentaria als Consells de Barri. I per últim, el quart bloc, sobre un torn de paraules per la lliure exposició de la ciutadania. La presidència ha de donar prioritat a les intervencions fetes arribar de manera prèvia i per escrit a la comissió de seguiment. I ha de garantir la durada del primer bloc no sobrepassi una quarta part del temps total de l'acte, tenint en compte que el temps ideal per un Consell de Barri no hauria d'accedir a 2 hores i mitja, ¿vale? Que normalment no és així. A més, en aquest últim bloc, les persones representants d'entitats, ciutadans i ciutadanes poden formular les preguntes i suggeriments que desitgin de qualsevol tema relatiu al barri. Això s'ha de fer de forma adequada, tal i com ja s'ha vingut fent. Vale. Tercer, totes les peticions i propostes que es presentin han de ser respostes en el màxim de 30 dies mitjançant comunicació a la persona que les ha presentat. Vale. Això en principi fins ara també s'ha fet, sempre que ha estat possible, sempre que hi havia una resposta. Ara a més es formalitza a través de les normes de participació. Els dictàmens i propostes del Consell de Barri es traslladen als òrgans pertinents del districte o de l'Ajuntament, que han de donar resposta sobre quina és l'actuació que duran a terme. Per últim, el Consell de Barri, vale, amb diferents fórmules, però sempre per el vot a favor de 2/3 dels presents,
pot plantejar a la comissió de seguiment la proposta de qualsevol tema a la Junta de Portaveus perquè es pugui introduir a l'ordre del dia del plenari de districte. En tots els casos, si la Junta de Portaveus rebutja aquesta proposta, l'ha de fonamentar per escrit, l'ha de motivar. Vale? S'ha de respondre de forma escrita. I això és el resum del funcionament, tal com es recull les normes de participació. A partir d'aquí, la Eva ens presentarà les propostes per part de l'Associació de Veïns i animem a la resta d'assistents a fer les seves propostes en aquest sentit. Hola, benvinguts en nom de l'Associació de Veïns al Consell de Barri. Nosaltres el que havíem presentat com a propostes era que es garanteixi el retorn dels compromisos i que l'Ajuntament repti comptes als veïns. Això és el que farem més èmfasi nosaltres des de la vicepresidència. I de fet, prova és que avui hem aconseguit que contestin les preguntes de l'anterior Consell de Barri. Després, el que nosaltres volem és que sigui un espai de debat. Aquest format, per exemple, que tenim ara, a nosaltres no ens sembla gaire interessant. No? Ens sentiria més interessant que puguem xerrar, fer una mica de debat. Això que estem aquí sobre nosaltres a la tarima i vosaltres allà, ens sobra una mica raro. Després, nosaltres el que volem fer molt èmfasi és per la gent que no pot venir perquè treballa o perquè té els fills a casa i els ha de donar de sopar, el tema de la infraestructura telemàtica. Ens agradaria que el Consell de Barri tingués una infraestructura on la gent pogués un correu electrònic on pogués opinar, on pogués dir les seves coses, on es pogués informar i la comissió de seguiment pogués tenir en compte. Dir-vos que la comissió de seguiment es va reunir fa 15 dies i nosaltres som la comissió de seguiment, és la que vetlla perquè el Consell de Barri funcioni correctament. Per tant, nosaltres com a comissió de seguiment necessitem saber què és el que vosaltres penseu o necessiteu del Consell de Barri. Una de les coses que ha dit també és que no sé si ha quedat molt clar que nosaltres podem, aquí des del Consell de Barri, podem votar i proposar coses que siguin de l'interès i que es poden debatre en el plenari del districte. Jo crec que això és molt important. No sé si encara s'ha donat el cas perquè sóc nova en el càrrec, però crec que és un tema bastant important. I després ens agradaria molt també des de l'associació pues, que les sessions funcionessin amb respecte i que nosaltres puguem parlar tranquil·lament sense que ningú se senti ofès i que puguem parlar i disposar de la nostra... I després ens agradaria també disposar d'una planificació i calendari, que és un dels objectius que volem fer per l'any que ve, perquè tothom tingui present quants són els consells de barri i es pugui planificar. I en principi aquestes són les propostes nostres, però no sé si vosaltres en teniu algunes de noves o voleu fer algun comentari. Si no, ara, perquè és una mica en fred, també posarem a disposició un correu electrònic, encara no tenim, però intentarem fer difusió d'aquest correu electrònic perquè si us interessa més endavant dir alguna cosa o proposar alguna cosa. Hola, bona tarda. Una cosa són les propostes que es puguin fer des de l'Associació de Veïns o de la taula d'entitat, però també estaria bé saber com des de l'administració es vol impulsar una major participació, que és el que estan demanant. I per tant, quina idea tenen vostès de quines mesures o quines coses pensen portar a terme perquè la gent se senti atreguda a participar en el Consell de Barri o en els plenaris. Gràcies. Bueno, en principi, tal com hem explicat a les normes de participació, a l'article que hem comentat, la forma de promoure la participació, moltes vegades els òrgans de participació semblen que creen frustració, no? A nivell de que molts temes es queden aquí i després sembla com que no avancin. El fet que es puguin presentar propostes a l'ordre del dia del plenari on està realment representats tots els grups de districte i es pugui debatre i conèixer la posició de cada grup, i és una forma de promoure la participació, que els veïns vegin que les seves propostes van un pas més enllà
A més d'això, també les altres formes de participació a través de consultes, iniciatives ciutadanes, ens sembla que és una bona eina a través de la qual els veïns, no només les entitats, sinó els veïns individualment o agrupats, poden presentar les seves propostes que de vegades, si no, semblaria que no puguin arribar enlloc. Llavors, el fet de que puguin que es puguin debatre les idees dels ciutadans, em sembla que és l'eina per promoure que es vegi un resultat més enllà del que sigui comentar-ho al Consell de Barri. Aquesta era la nostra idea. Una cosa de sanitat que em preocupa, jo fa 30 anys que visc aquí a Sarrià, al final de tot, de Major de Sarrià, la penúltima casa, i davant de la porta del Parc de Reventós. Cada dia, de 7 a 9, hi ha un desfile de persones amb gossos. A mi no m'importa, els gossos van, els passegen, hi ha qui recull o no hi ha recull. Però en aquella zona nord hi ha una rotonda de sorra, que posa un lletret petit així que diu exclusiu per nen, no diu exclusiu per nen, prohibit els gossos, sí. Però allà continuament. Sí, això crec que vostè ens ha fet arribar el seu nom, sisplau. Javier de Monet. Sí, tenim aquí la nota, això sí. Ho comentarem al torn obert de part, ara quan... Ah, doncs llavors ho deixo. Sí, això és al final. Perdó, m'he equivocat. Gràcies. No, tranquil. I a més tenim aquí per respondre per escrit en el seu cas. Gràcies. Alguna proposta més? Si no, com comentava l'Eva, es pot fer més endavant. Sí, posarem a disposició un correu, intentarem que hi hagi un correu perquè pugueu opinar o buscarem alguna forma de fer-ho més participatiu. Sí, bé, el que comentava el senyor que ha preguntat què pensem per fer-ho més engrescador, més participatiu. Bueno, les normes aquestes de participació, com hem dit, posen molt d'èmfasi en el que és la iniciativa ciutadana, que és l'eina que permet obrir diversos camins. Com hem comentat, aquests camins són les consultes ciutadanes, els processos participatius, la incorporació de punts a debatre en els plenaris, també la creació de nous òrgans per debatre temes concrets. Per tant, i a més, com es deia en aquest articulat que ha comentat la Raquel, si una iniciativa ciutadana prospera i activa, perquè això va per signatures que s'han de recollir de manera rigorosa, que es mira després que són ben recollides, i si aquesta iniciativa ciutadana té tots els requisits pertinents, llavors s'activa el següent canal que promou aquella iniciativa ciutadana en concret, que és una consulta, un procés participatiu, etc. Vull dir que una iniciativa ciutadana ens obliga a tirar endavant aquell camí que diu que vol promoure. Per què dic tot això? Perquè, com deia l'articulat aquest, doncs quan estiguin activats aquests camins de processos, consultes o així, i afectin el barri, doncs aquí al Consell de Barri també s'hauran de comentar forçosament. I si són, i com que en principi tindran la validesa d'un munt de signatures, que això suposarà, que vol dir que hi ha un volum important de veïns que tenen com a cosa important aquell tema en concret, doncs en principi això també farà que sí, quan es vegi a l'ordre del dia del Consell de Barri, en els cartells que hi ha al carrer, aquell tema, doncs que la gent també vulgui assistir-hi. Per tant, són camins nous que encara no s'han posat en marxa, que intentarem posar en marxa de la millor manera possible i que per tant us animem a explorar. Bé, moltes gràcies. Només una pregunta arrel del que vostè ha dit. Quantes signatures són necessàries perquè una iniciativa ciutadana tiri endavant? Gràcies. Bé, hi ha una taula en funció del tipus de camí que vulgui obrir aquella iniciativa ciutadana. Si és per un procés participatiu, són X signatures. Si és per una consulta ciutadana, són unes altres. Vull dir que en funció del camí que es vulgui emprendre,
Les signatures, el nombre de signatures és diferent i també en funció de l'abast territorial que tingui aquell camí. Ara no ho puc dir exactament, però si està interessat li podem passar perfectament. Vull dir, això ho vam comentar en els consells de barri anteriors, que vam passar, quan vam comentar tota la nova normativa de participació, doncs vam passar unes diapositives i allà hi havia la taula que ens especificava el nombre de signatures. Ara no li sé dir, però no són ni 4 ni 100.000. Vull dir que estem parlant d'una xifra raonable. Val, doncs passem al punt de la presentació de la Biblioteca de Sarrià. Bona tarda, el meu nom és Glòria Piferrer, amb algun dels assistents segurament ja ens hem vist en altres trobades. Formo part de l'equip d'Òptima Arquitectura que vam ser guanyadors, diríem, la nostra proposta va ser la guanyadora per l'equipament de la Passa Sarrià. En primer lloc, agrair al Consell de Barri que ens doncs permeti presentar-vos la proposta. Nosaltres ho farem des del punt de vista arquitectònic i intentarem respondre a les preguntes que ens feu des d'aquest punt de vista. I si hi ha altres preguntes que afecten a altres punts de la inversió, de l'actuació, doncs a veure si entre tots us podem respondre. Llavors, abans de començar, us volia comentar, com que ens havíem vist en la comissió de seguiment del mes de febrer, si no m'equivoco, que vam fer el carrer Canet a l'associació de veïns. Perdó, a l'associació de comerciants, i tant. Aquí, donant títols aquí. Doncs allà vam presentar-vos, era això, estem parlant del mes de febrer, i us vam presentar el projecte bàsic de l'edifici. Llavors, des de llavors a ara, que han passat uns quants mesos, volia fer cinc cèntims de què ha passat amb el projecte. Recordem que és un projecte que ja ho sabeu més que ningú, que ve de lluny, un projecte que es va fer l'avantprojecte l'any 2013 i es va presentar el 2014 al centre parroquial, però va quedar encallat per diversos motius, un d'ells per una possibilitat d'adquirir la parcel·la al costat i per tant fer l'equipament d'alguna manera més ambiciós i més gran. No? Com que això es va finalment descartar, no va ser possible, llavors el que s'ha fet és un projecte bàsic amb la parcel·la original, la parcel·la d'equipament, la que dona la plaça Sarrià, que són com tres quartes parts de la illa completa. Llavors, el mes de desembre del 2016 es va lliurar el projecte bàsic i ja us el vam presentar al febrer, i a partir de llavors s'estava prenent el projecte executiu, i aquest projecte executiu ha tingut, diríem, una inversió de temps molt gran, molt laboriosa, i no només pels tècnics, sinó per part de tots els implicats. Des de llavors s'han hagut d'encarregar estudis complementaris del subsol. Sabeu que per sota la parcel·la hi passa, travessa el ferrocarril de Sarrià que va cap a Reina Elisenda. Evidentment sempre hi ha sigut, però s'han fet molts més estudis complementaris, des d'aixecaments topogràfics, anàlisis 3D, cales, les pròpies voltes del túnel, anàlisis de resistències de materials. D'alguna manera s'ha volgut ser exhaustiu per qüestions de seguretat i per també prevenir qualsevol desviació econòmica després a l'obra. Crec que això, des del punt de vista de ciutadà, està ben vist, i com a tècnics també ens n'alegrem que es facin el màxim de recollida de dades. També s'ha fet una resposta tèrmica del terreny, perquè l'edifici preveu tenir geotèrmia, que aprofita la temperatura més estable del terreny. Clar, quan aquest terreny està en proximitat d'un túnel, doncs aquestes coses es distorsionen una mica. També doncs han hagut de fer estudis sobre això. Geotècnics, per veure la composició del terreny, s'han hagut de fer també de complementaris. Llavors, informes i aprovacions de molts agents que hi ha implicats en un projecte d'aquesta envergadura.
Estem parlant d'un edifici d'uns 4.500 metres, si no m'equivoco. Bé, és un edifici gran, complex, i llavors això, des d'informes de Ferrocarrils de la Generalitat, passant perquè s'haurà de fer una intervenció arqueològica, està en un lloc sensible, que en proximitat hi ha hagut descobriments arqueològics, darrere l'església, els blaus, en l'entorn, i per tant, quan s'inici l'obra, doncs un mes dels convidats a la festa és el seguiment arqueològic. Llavors, per tant, això va passant per diferents departaments i tot es va incorporant en el projecte. Hi ha un arbrat afectat, que és l'arbrat que hi ha dintre la finca Torre Mitjans, diríem, doncs, bueno, també vol dir inventaris, aprovacions, etc., de tot l'arbrat que hi ha i que és susceptible de ser traslladat, es trasllada, se reutilitza i se reaprofita. Un pla especial urbanístic de millora urbana, perquè el planejament que hi havia vigent doncs era dels anys 90 i per tant per acoplar-hi l'equipament previst doncs han de fer una petita adaptació sense cap tipus d'augment del sostre edificat en absolut, i llavors això ja està en exposició pública, està aprovat inicialment i en exposició pública. Si qualsevol de vostès el volen veure i volen opinar-hi o el que considerin, doncs és el període propici. S'ha fet també la contractació de la redacció de la certificació LEED, que això ens consta que era una cosa que també demanava doncs, els òrgans de participació, que l'edifici fos molt responsable socialment, molt sostenible energèticament. Llavors aquest edifici tindrà una certificació, un segell, diríem, conforme l'edifici és molt responsable i a més amb una molt alta qualificació. Bueno, doncs això també s'han de fer contractacions, seguiments, etc. S'ha fet també, respecte al projecte bàsic que vam lliurar, doncs s'han de fer tot el seguiment i sol·licitud de conformitats tècniques del projecte, que equival a la concessió de la llicència, quan ho fa el propi Ajuntament, i s'ha redactat el projecte executiu, que ja s'ha lliurat i està, per tant, en una etapa de revisió i d'auditoria interna, val? Per part de BIMSA i de tots els agents implicats. Per tant, estem, d'alguna manera, a la recta final. Està a punt de ser aprovat definitivament aquest pla especial. El projecte executiu en breu, o sigui, incorporarà les respostes que vinguin de totes les consultes que s'han fet i sortirà, tindrà una aprovació inicial, després una exposició pública i una aprovació definitiva. La certificació LEED també se tramita en fase de projecte i ja només falta doncs, licitar l'obra i començar-la, diríem. Vull dir que estem realment a l'etapa final, ara. Doncs no és ni un entorn senzill i procedir més quan més complex és el programa i el solar, més complexes són, a la taula són més gent convidada, diríem. Bé, llavors, disculpeu, però em sembla que també era bo situar-vos en aquest entorn de què ha passat en aquests mesos. No? Llavors, molts dels aquí, ja ho deia, sou coneixedors de la proposta i procuraré no fer-me molt pesada, però intento que puguem sortir d'aquí entenent com serà l'edifici. El lloc ja el coneixeu més que ningú, la plaça de Sarrià que us aniré d'explicar, però a vegades potser els que venim més de fora, jo s'ha de dir que treballo al districte i fa molts anys que m'hi passejo i molt de carinyo, però el que recordem és això que veiem aquí en aquesta imatge. No? Però resulta que la nostra memòria és molt lleugera i s'oblida de... És curiós, que sigui tan selectiva, però s'oblida d'etapes que... curioses. O sigui, el front on ara hi anirà aquest nou equipament, doncs era aquesta mena de bigarrament que tots hi hem tingut experiències que ens porten bons records en els bars o similars de la plaça, però en realitat, o sigui, com a bonica, diríem aquell front, com a objectivament, el que passa és que formava part d'un conjunt que és bonic i que és agradable i que té unes proporcions fantàstiques i que el que hi fem ens agrada i per tant això ho acabem arrodonint tot. Però hi havia, per exemple, aquesta casa que veiem aquí, eh? I com ho hem esborrat tots, això durant quan es van anar enderrocant amb l'obertura del carrer del Passeig Bonanova,
Doncs aquesta casa de planta baixa, més tres, més una remonta, més una... Què? Hi era, eh? Per sort no veiem la ciutat així a vegades. Bueno, llavors, bé, l'edifici ocupa això que us deia, les tres quartes parts que donen cap a l'Església de Sant Vicenç, i deixa lliure una tercera part, una quarta part de la illa, que és aquesta part que veieu que toca més a la Via Augusta, que és una parcel·la destinada a futur edifici d'habitatges. Per tant, l'edifici, ja us he explicat en altres ocasions, s'obre molt cap a la plaça, té això, aquesta focalització, i en planta baixa és molt i molt transparent, i en les plantes, en els nivells superiors, vol direccionar-se única i exclusivament cap a la plaça i aparentar que és molt opac en els dos carrers, Passeig Bonanova i carrer Menor. En aquesta planta també veieu que hi ha la traça aquesta en curva dels ferrocarrils que passen pel subsol, i això que dèiem, un creu en diagonal, això complica molt l'estructura de l'edifici, que després evidentment no ho notarem, però que tècnicament doncs, vol un cert cura, i tot l'edifici està pensat per fer aquest saltiró entre els dos costats del túnel. I també un altre element que per nosaltres és rellevant i crec que marcarà un abans i un després, diguem, de la construcció de l'equipament, és l'obertura del carrer Menor enllaçant la plaça de Sarrià amb el carrer Mare de Déu de Núria. Això crec que serà, més pretén ser un carrer pietonal, tranquil, però obrirà nous circuits i nous camins des de la plaça cap a, per exemple, cap als ferrocarrils, o des de, hi haurà nous traçats que ara recordem les voltes que hem d'anar a fer per baixar fins a, per exemple, això, penso, ets a la plaça, vols anar a ferrocarrils, doncs sempre anem per Major, a Carganet o el que sigui, però ara tindrem un nou camí, tranquil, pacífic, això, en plataforma única. Bé, l'edifici, diem que s'ha procurat, malgrat que és un edifici carregat de programa i amb això que dèiem, 4.000 escaig metre, perdoneu, vull dir-vos-ho exactament, 5.397 metres quadrats, en planta baixa i tres plantes, i amb una planta i mitja, diguem-ho així, sota vessant, sempre ha volgut tenir espais grans, dimensionats per un equipament, però també ser molt curós amb els fronts de la plaça Sarrià, no? D'aquesta cosa que domina la part com horitzontal, la part apaisada. Això, aquests dibuixos, diríem, representen, intenten insertar-se en el conjunt de l'entorn per veure que, ho resumeixo així, però que hi ha hagut molt treball a darrere, entre molta gent, per intentar que fos el màxim d'integrat en el conjunt. Aquí veiem uns talls per l'edifici, també situats en la seva posició, en què, perquè on anem veient, l'edifici té aquest subsol amb un nivell de doble alçada, aquí té les sales polivalents i uns nivells perimetrals amb serveis i suports, planta baixa, tres plantes i un terrat. Un terrat amb les sortides als terrats i uns elements tècnics i instal·lacions. I té un ràfec, que aquí en aquesta secció la veieu, a dalt de tot, perquè aquest edifici, malgrat estar en un sol arc que només fa 1.000 metres quadrats, i que en té, això que dèiem, 5.000 escaig, i que té molt programa, també volem que sigui energèticament molt autosuficient. Per tant, que gasti poc i el màxim del que gasti, que ho capturi in situ. Per tant, té aquí una captació fotovoltaica a dalt la coberta bastant notable. Bé, llavors aquesta és la imatge que veiem, que veurem des de la plaça, un edifici molt obert cap a la plaça, molt, sí, com un gran ull, com un gran òcul que mira i que vol que des de la plaça vegis la biblioteca, sobretot, és allà on hi has d'haver una relació, que està en planta baixa i en planta primera, però també des de dintre vegis el fora, tant els treballadors del districte que estan a les dues plantes de dalt, com els usuaris de la biblioteca a la planta pis i a la planta baixa vegin constantment la plaça. En canvi, és menys important que vegis el carrer Menor o que vegis el trànsit del Passeig Bonanova. Bé, com que m'imagino que saber una mica l'intríngulis de l'interior de l'edifici i què s'hi podrà fer, intento resumir-vos el programa funcional, sabeu que teníem com quatre usos. Un, en vermell, el que correspon a
sales polivalents, en blau el que correspon a districte, en groc el que correspon a biblioteca i en verd aquest terrat enjardinat, cívic, per activitats i demés. Si em permeteu, començo per la planta baixa, intento ser ràpida i no sé si qui s'hi vol afegir. En Jordi Gual, des de la Consorci de Biblioteques de Barcelona, com a responsable, diguem, de la programació d'aquest edifici, us podrà ajudar a completar la visió més arquitectònica amb la visió més de funcionament de la biblioteca. Llavors, en planta baixa tenim, veieu que l'edifici s'organitza amb tres bandes, no? Tres bandes apaïsades. La primera, la que està dalt, que toca el Passeig Bonanova, és el vestíbuls, distribuïdors. La part central ja són espais de gran dimensió, espais d'uns 150-200 metres quadrats, i a la part de baix hi sol haver, altra vegada, espais petits, espais tocant el carrer Menor. En planta baixa tenim, bàsicament, la biblioteca. Centre per... intento posar el punter... Doncs aquesta crugia d'aquí dalt, hi ha, perdoneu, aquí, hi ha els accessos generals a tot l'edifici, però des del cancell principal ràpidament et derives cap a la biblioteca, de manera que la biblioteca pot funcionar amb horari completament independent de la resta del centre. La biblioteca té aquest primer espai, que és un espai d'acollida, té un nucli vertical, un nucli d'ascensors i escales propi, que només es fa servir als usuaris de la biblioteca, no es barreja amb la resta de l'edifici, i una zona infantil que ve... disculpeu... que és tant aquest espai d'aquí com aquest espai per petits lectors, acompanyat d'un atri central, que és aquest espai, que el veurem a tota alçada, però aquí es pot fer servir, toques al terra, que està coberta dalt de tot, però no climatitzat. Llavors, aquí es pot fer servir per activitats, per presentacions, conferències, per amb hores punta poder-lo fer servir d'una manera més informal, per l'hora del conte, doncs, quan estigui programat, el dissabte o quan sigui, etc. En planta baixa, a més d'haver-hi biblioteca, hi ha, hem dit, l'accés principal, que això no us ho he dit, però és des de la plaça Sarrià, un accés únic a tot l'edifici, i si continuéssim per al vestíbul principal tindríem l'accés a les sales polivalents per aquesta escala o a la zona de districte per aquests ascensors i escala d'aquí de Passeig Bonanova. En planta baixa s'ha reservat un pool d'uns boxes i unes sales de reunions perquè el districte pugui atendre el ciutadà en planta baixa. Aquí no, al final no hi ha pogut haver l'oficina d'atenció al ciutadà, però hi ha aquesta reserva d'espai per fer una atenció més directa, més implicada, més, sense haver de pujar, no, de derivar el ciutadà cap a dalt i fer-lo més engorrós a la visita. Llavors diem que els tècnics es desplaçaran aquí per rebre en el ciutadà. Llavors l'edifici té aquell accés principal que dèiem de Passeig Bonanova i per carrer Menor, en aquesta obertura del carrer Menor, doncs es situa un accés de servei a l'edifici i també pel personal. Val? Pugem al primer pis. El primer pis és 100% la biblioteca. Tenim l'arribada des del nucli d'escales, unes àrees generals que serien aquesta àrea, al voltant d'aquest atri, tota aquesta altra àrea, disculpeu, un espai de suport i formació tancats per unes 15 persones cada espai, que això gestiona amb activitats diverses i un rendiment increïble al consorci. I a la banda sud hi tenim la part de treball intern, els descans del personal, etc. Amb la pujada, doncs, des d'aquest nucli d'escala i ascensor per part del personal. Però hi ha també un altre element per nosaltres rellevant, que és un pati posterior, enjardinat, amb una terrassa, que es pot fer lectura a l'aire lliure quan el temps acompanyi. Si seguim pujant, tenim dues plantes pràcticament iguales, que són d'oficines del districte. Veieu que la part que toca Passeig Bonanova tenim despatxos, tancats, individuals, dobles, etc. I al mig sales de treball obertes, tipus oficina paisatge. Això, doncs, tenim dos nivells exactament iguals. En la planta del terrat tenim, tant si el públic ha pujat, doncs, per on haurà entrat, pel Passeig Bonanova, per el gran vestíbul, haurà trobat el conserge, arribarà des d'aquests ascensors i aquest nucli d'escales fins al terrat.
Aquest terrat té unes parts que veieu ratllades per activitats cíviques, organitzades i demés, fins al voltant d'un aforament d'unes 100 persones i unes bandes enjardinades, una coberta enjardinada en els dos laterals. En el centre tenim aquest atri que hem vist, aquest forat a tota alçada, les parts tècniques, les parts de màquines, de producció de clima i demés, i a la banda sud hi tenim la pujada des del costat del personal, els àmbits com més de pujada tècnica per manteniment, etc. I també són escales d'evacuació. Això, a la seva part superior, té una coberta fotovoltaica. Una coberta de captació fotovoltaica, també hi ha panells fotovoltaics en els dos badalors d'escales, però la coberta fotovoltaica, després us ho veureu en secció, una coberta amb vidres transparents, de manera que són captadors, però deixen passar la llum, que el que ens interessa és a baix rebre llum, no haver d'encendre massa llum artificial, però a dalt captar energia fotovoltaica. Llavors, planta semisoterrani. Hem baixat per aquelles escales des del Passeig Bonanova i tenim la sala polivalent, que dèiem és un gran forat de 4 metres i mig, gairebé 5 metres d'alçada, però que en els laterals té programa. Aquí té les cabines de traducció i control de so i de llum. Aquí, en el costat de servei, direm l'accés de servei, dona cap al... Disculpeu, una vegada més. Dona amb un altell, diguem que hi ha els dipòsits documentals pel districte i al costat, des de l'altre nucli, des d'aquest nucli que era propi intern de la biblioteca, s'arriba al dipòsit documental de la biblioteca. I també tenim una sala tècnica. Llavors, a la planta de baix de tot, allà on ja toquem el fons de l'edifici, tenim un foyer, un gran vestíbul per, també general per les sales, per exposicions, també per exposicions obertes, i l'entrada a la sala polivalent, que és una sala plana, molt flexible, amb grades retràctils, amb plataforma elevada, no escenari fixe, o sigui, tot pensat perquè pugui haver-hi diferents configuracions, i que van al voltant 198 persones, al voltant de 200. Al costat tenim una sala polivalent que pertany a l'altre circuit, el de la biblioteca. És a dir, si tanquem aquesta porta d'aquí, ens hem d'imaginar que la sala gran de l'edifici funciona des de l'entrada general, des de l'entrada passant pel conserge, mentre que la sala petita pertany a la biblioteca i funciona des d'aquest ascensor i des d'aquesta escala venint des de la biblioteca. Val? Però s'ha fet un esforç de relligar-ho tot i... En cas d'una afluència d'unes 300 persones, es pot ajuntar les dues sales. Aquest panell mòbil que hi ha al mig es retractileja, llavors tenim una sala gran, que evidentment s'hi entrarà, entenem, des del foyer principal, i podem tenir una sala plana d'uns 300 metres quadrats per activitats diverses. Evidentment té tots els seus espais de suport, els lavabos, els camerinos, magatzems, espais de neteja, etc. Llavors, això és una secció de l'edifici, veiem aquest atri central que us deia a tota alçada, que hi van donant tots els espais. Els dos plantes de dalt són districte, oficines, i en canvi les dos de baix, planta baixa i planta primera, són biblioteca. I qui fa servir el punt baix d'aquest pati és la biblioteca. Llavors tens aquest atri que creiem que pot ser un espai molt atractiu, que doncs, serà com un espai que li diem tampó, li diem que està... amb un clima que no és ni el de dintre ni el de fora, no? No està climatitzat però es pot ventilar. Per altra banda, a la planta primera hi tenim aquest pati, que està descobert i que té, és una terrassa enjardinada amb un petit jardí vertical i que es pot fer servir des de la planta primera de la biblioteca. I a sota veieu doncs, la sala polivalent, amb la sala polivalent petita de la biblioteca i aquests altells per projeccions i a l'altre costat un altell tècnic també. Això seria un tall per als atris, bueno, això que veiem, una planta i mitja cap a sota, quatre plantes cap a dalt i al centre de l'edifici tenim aquesta part tècnica coberta sempre per aquestes plaques solars fotovoltaiques. Això seria la façana de la plaça Sarrià, que té l'atractiu de que volem que l'edifici cap a la plaça,
però té un inconvenient i és que les vistes són fantàstiques, l'atracció és fantàstica, però és ponent. És ponent, vol dir que a les tardes aquí li es patega un sol interessant. Llavors això té unes proteccions solars que formen aquesta mena de quadrícula per protegir l'interior de la biblioteca doncs, del sol de tarda. La façana de Passeig Bonanova i la façana del carrer Menor es plantegen amb una doble pell que té porticons mòbils, té elements mòbils així com singular, però que quan està tot tancat doncs és bastant aparenta, que és opaca, però hi ha vidre darrere de tota aquesta façana. I al carrer Menor el que s'ha volgut fer és un jardí vertical, que era també un dels temes que hem intentat anar reflexionant sobre temes que havia exposat els veïns en reunions de, ja parlem de més de 3 anys, l'interès perquè l'edifici fos molt sostenible, energèticament molt, molt racional, que hi hagués verd, a la possibilitat de poder usar la coberta i de que contingués verd, de que hi hagués murs verds, i això també s'ha anat infiltrant en el projecte. I en el carrer Menor es fa una mena, diguem-lo, de petita galeria volada molt i molt poc, però que és tot un jardí vertical verd que recorda, doncs, a part dels jardins que teniu a Sarrià, de les enfiladisses amb moltes tanques i de més, també els jardins que hi havia aquí pròpiament en aquesta illa, sense anar més lluny. Bé, i els interiors, doncs, aquesta imatge ens intenta fer entendre aquesta successió d'una sala, una sala gran, que té un pati, un atri il·luminat, que té una altra sala molt semblant i que fora té la plaça. Això és des de dintre la biblioteca mirant cap a la plaça Bonanova. I al dalt, el que dèiem, doncs, també l'hem anat treballant des d'aquesta reivindicació que ens agradava molt, diríem, pensar que aquí tens una coberta, evidentment no és molt gran perquè s'han de compatibilitzar moltes demandes, també la de tenir espais tècnics, però dintre del possible volíem que aquesta terrassa fos un mirador, que fos un lloc de veus l'església, però veus Collserola, veus en el fons veus el centre de la ciutat, i que fos posar a disposició de la comunitat un espai nou, un espai que doncs, entre tots haureu de veure com es va gestionant. Té un accés senzill des de la zona pública de l'edifici i de moment amb l'arquitectura intentem posar l'espai i la vida ja la posareu vosaltres. Veieu que integra el verd, integra elements de mur vertical i bé, això és el que... A partir d'aquí, si voleu que reprenguem temes, i en Jordi ens explica també coses que es poden interessar. Bé, jo crec que la Glòria ho ha explicat molt bé. Si ho preferiu, jo prefereixo que plantegeu dubtes que sí. Pugueu tenir. Dir-vos que serà una biblioteca de proximitat, que hi ha diferents tipologies de biblioteca, que calculem que tindrà uns 25.000 documents, que l'horari més o menys encara no està decidit, però per la tipologia de biblioteca obrirà de dilluns a dissabte, normalment obren 4 matins, de 10 a 2 i de 4 a 8 i mitja, a 2 quarts de 9 del vespre. Aquest és l'horari estàndard. I bé, no sé. El número de visitants al dia, per sí, la previsió que clar. Podeu fer així. Esperem que tingui molts visitants. La mitjana de visites per dia d'un equipament d'aquesta tipologia són 500 persones, però que esperem que fallin els càlculs en aquí sí, i sempre, que en tinguem més. Sempre quan hem treballat conjuntament hem pensat que l'emplaçament tan bo, és un absolut que diguem, i la proximitat de les escoles, etc., farà que tingui molt d'èxit. És que el lloc és immillorable, el lloc és, no? Vas al mercat, vas a l'escola, el trobes i ensopegues. No? Llavors, per tant, aquest punt de partida de 500 és com per la banda gairebé com inicial baixa, no? I en tots els càlculs, fins i tot energies, climes, tot, sempre li hem anat posant com que esperem, desitgem que serà més. No? Comentar-vos també que en l'executiu, ara estem tancant el projecte executiu, com us deia la Glòria, hem treballat molt, tenim ja bastant definit els espais, com les grans àrees com seran, però ara cal treballar en el projecte de mobiliari la definició exacta, el dibuix que heu vist amb la configuració de taules, prestatgeries, no està tancat, això s'ha de treballar encara, la definició dels espais, que cap a on anem és cada cop espais més flexibles que ens permetin els diferents usos. No?
espais mòbils, sí, endavant. Bé, volia fer una pregunta o un comentari. M'ha semblat que la biblioteca aquesta, que es desenvolupa en dues plantes completes, però en canvi les dues plantes, entre elles, no hi ha absolutament cap connexió. És a dir, a què s'atribueix, primer, com funcionarà, perquè és molt possible que en situacions d'aquest tipus el que passi és que es limiti l'ús a la planta baixa i passi com a assumptes comercials, que la gent, si no està a nivell de terra, no puja als pisos de dalt ni que els matin. I per tant, com és que no heu previst una certa, no sé, comunicació visual i inclús les comunicacions que siguin visibles entre les dues plantes? Perquè si no em sembla que s'establirà una... Molt bona pregunta, diguem. Però, mira, jo crec que amb això ho veureu. Intento assenyalar-ho. Centre, la primera, ens hauria encantat disposar de 2.000 metres quadrats en planta baixa, no cal dir-ho, però la plaça de Sarrià té moltíssimes virtuts, com dèiem, doncs clar, és cara, diríem, no?, la plaça de Sarrià. Llavors, el que sí que s'ha procurat és, primera, s'ha prioritzat la biblioteca estar en el lloc més accessible. Es veu des de fora. Comercialment, ha de ser molt transparent convidar a entrar. Us asseguro que us en cuiden aquests senyors de que sigui atractiu, però des de l'arquitectura també hem d'ajudar. Llavors, la planta baixa tot és molt transparent. Llavors, quan has entrat aquí dintre, doncs sí que es relacionen les plantes entre elles, perquè tenim aquest atri. Des d'aquí tu estàs veient el primer pis a través de l'atri, veus completament que la biblioteca està al primer pis, i viceversa, quan ets al primer pis veus que està a baix. En algun moment del projecte, a l'inici de tot, hi havia, tot just entrar, un doble espai, no? Entrar i veies a dalt i a baix. Bueno, doncs el solar diríem, és tan desitjat i tan cobejat que no ens volíem permetre de renunciar a 100 metres per fer un doble espai. Preferíem que fos aquest atri que donés vida mirades creuades. Llavors, l'altra cosa és que el punt d'entrada, la sala d'entrada, es planteja com un tast. És un tast de la biblioteca, amb elements molt mòbils, que segons les hores del dia canviant, les instal·lacions canviant, amb projeccions, amb lluminaris, amb focs, etc. Perquè d'una hora a l'altra no és la mateixa biblioteca al matí d'un dia feiner, que un dia a la tarda vespre, que un dissabte al dematí. Per tant, amb poc moviment, el personal ha de poder reconvertir la biblioteca, tunejar-la, diguem. Segona cosa, en planta baixa s'ha prioritzat els nens. Els nens, perquè així és el lloc més mogut, és aquest pica-pica, aquest aperitiu de la biblioteca. Llavors l'usuari o va a activitats a dalt o va a activitats a la sala que queda al soterrani, però ja sap, en general, la primera vegada potser no tant, però després sap on vol anar. I els nens, en canvi, no introdueixen les molèsties a la planta primera. La planta primera queda més... molèsties, cometes... D'alguna manera queda més acotat, més accessible per als cotxets, etc. Vull dir, és tot un grup que ja no puja a les sales superiors. I d'alguna manera les sales del primer pis queden més susceptibles, diríem, de ser treballades també d'aquesta manera més flexible. O sigui, la sala de mà esquerra entrant, i disculpeu que aquest no és ni molt menys l'últim dibuix, l'últim amoblament, però la sala aquesta d'arribant tot just des de l'escala es planteja en una altra sala molt variable, que s'hi faran activitats, que s'hi faran... que a la tarda pots arribar-hi, que hi hagi una, no sé, una xerrada o una... Mentre que ja veieu que hi ha espais tancats, i aquest espai de la dreta, a prop de la terrassa, més encalmat. El que s'ha buscat és variabilitat d'espais, val? I crear aquest espai en planta baixa per atreure el nou usuari. Fins i tot aquest espai en planta baixa té uns punts de tensió que, si em permets, com a novetat, sembla que estem introduint ja... Però que es plantegen punts de tensió que ja no són estàtics, com els taulells que estem acostumats, grans, i són punts d'atenció, com vostè deia, comercials, en què la persona t'atén, vostè, no, que desitja, o t'acompanya, t'ajuda, però es vol que aquest punt de l'entrada sigui molt, molt, molt mogut, molt... tast. Afegir que la biblioteca pública té com a vocació acollir diversitat de públics,
i aquesta diversitat d'espais també ens facilita aquesta acollida. I en tenim 40 equipaments a la ciutat de Barcelona i n'hi ha de 4 a plantes, vull dir que dues plantes és bastant fàcil de gestionar. Justament, sí. També s'acompanya de que... Sí, perdó. Vol dir que hi ha dos llocs d'atenció, per entendre. I tant. Varios. Sí, varios, sí. És que realment és una cosa que a mi em sembla que requereix com bastanta gent, cuidado i tal, i després el primer tema és decidir, bueno, a quina biblioteca he d'anar jo, a quin dels pisos. Això és el que plantejo. Havent-hi, en fi, que les plantes estan tan segmentades, resulta, almenys encara visualment, puc sospitar que sí, que més o menys hi ha alguna comunicació, però no en quant a funcionament. Ja per tant, vol dir, a quina biblioteca he d'anar? O sigui, jo em sembla que aquí manca una espècie d'arxiu o una espècie de lloc central, segurament no hauria estat molt bé, això que plantejaves, una espècie de hall comú entre les dues plantes, per veure, per saber, escolta, no, això m'interessen llibres d'aquest tipus, les novel·les estan a dalt, només accedir a la biblioteca es trobarà un taulell d'informació, un directori, i a part de tota la senyalització que l'indicarà, trobarà personal que el derivarà... Això ens ubica, la planta baixa, i després té que sortir fora per tornar... No, sortir fora no, eh? Perdona, sí, sí, disculpeu, però no es surt a fora, eh? Aquí esteu a dintre, aquí continuem, té una escala pròpia, un ascensor propi... Vull dir, ja anem per dintre la biblioteca, no sortim a fora. Sí? Val. Sí, sisplau. Quin és? Bueno, és una pena que el regidor no hi sigui, sí, perquè s'hauria donat de tot això, sí, i s'hauria enterat de que estem aquí nosaltres. Però bueno, una pregunta. Quan comencen les obres i el termini d'execució programat? Gràcies. Sí. A veure, aquí... s'ha de dir que més que respondre-us als tècnics, aquí hi hauria d'haver, això des de BIMSA, que és qui gestiona el projecte, o des del propi districte, jo com a molt us puc exposar, diríem, el que com a arquitecte em sembla i penso. O sigui, el procés de licitació, ara imagineu-vos que hi ha un tancament, s'ha lliurat el projecte, però hi ha aquest procés de revisió. Després hi ha la licitació, una licitació d'una obra d'aquest monto econòmic, diem, al voltant d'uns 13 milions d'euros, per allà. Estem parlant que ha d'anar a comunitats europees que té uns terminis de publicitat, de contractació, doncs que estan estipulats per llei, no es pot fer res més que el que demana la llei. Per tant, jo quasi em costa de mullar-me, però dit ara i aquí sent a la data que estem, jo diria que cara a l'estiu, abans de l'estiu que ve, difícilment hi pot haver cap màquina implantada a l'obra. És el que... I el termini que calcula BIMSA són 24 mesos, un cop comencin les obres. Sí, aquí hi ha el gerent del districte que ens podrà aclarir més els terminis. Bé. Xavier, disculpa, que t'he pres la... No et veia. No. Bona tarda. Jo no sóc el regidor, però sí que sóc el gerent. La nostra previsió i el treball que treballem juntament amb BIMSA i amb biblioteques és que el maig-juny del 2018 podem posar en marxa l'obra en si. És aquesta lògica que deia ara mateix l'arquitecte. Doncs té tot un procés administratiu que és farragós, que moltes vegades és poc conegut o poc visible, però que és necessari perquè evidentment hem de complir amb la norma, no pot ser d'una altra forma, i el que és la nostra voluntat és que el mes de maig-juny, corrent molt el maig, si no serà el juny, doncs posem en marxa les obres i aquests 24 mesos de procés d'execució que ens hauria de situar a mitjans del 2020 per disposar ja de l'equipament funcionant justament per aquelles dates, finals de l'estiu, principis, perdó, finals, abans, just abans de l'estiu, just després de l'estiu. Perdó, no m'ha quedat clar com queda la façana de Via Augusta, perquè m'has comentat que hi ha com una mena de solar... Que... És que no hi ha aquest edifici no dona façana a la Via Augusta. Val, llavors, com queda acabat el que és, diguem-ne, el solar, que en dieu que es pot fer un edifici? Bé. Doncs aquí el planejament preveia que era obligatori en l'edifici d'equipament
era obligatori obrir-hi un pati. Mirarem a les seccions, ho veureu millor, crec. Veieu, en el contacte amb aquest edifici de la dreta, que és l'edifici que es pot fer aquí al costat, aquest és l'edifici d'habitatges, en el contacte s'ha de reservar un pati. Un pati perquè hi puguin ventilar en cas que ho considerin necessari o... l'edifici d'habitatges. I que continuem amb el mur que hi ha ara, amb un forat, i després vindrà l'edifici. Darrere la xurreria, diríem, aquella tanca, això fins que aquell solar no s'edifiqui, doncs continuarà aquell solar lliure. Vindrem l'edifici nou, un forat... Doncs sí senyor, amb una, diguem-li, mitgera. Ja. No és una solució, o sigui, no cal que, si em porxeu una miqueta, com a arquitecte us diré que la solució meravellosa era disposar de tot el solar. I com a ciutadana, com a arquitecte, com a ciutadana, disposar de les quatre cares, per això. Però a vegades les coses no són exactament com voldríem. Però els habitatges són municipals, també? No, senyor, és una parcel·la privada. És una parcel·la privada. Sí, senyor. Hola? Sí. Dos preguntes. Sí. Una concreta sobre el projecte. Quantes places de taula i endoll hi ha en aquesta biblioteca que ha de triomfar en quant a visitants? Perquè atès a les escoles que hi ha, és possible que si... No, és que no sé quantes són, perquè n'he comptat així i potser n'he vist tres. És que de veritat que no he portat, lamento que és una errada per part meva, però no he portat la... el que seria la taula del nombre d'usuaris simultanis. No sé, Jordi, si tu... El nombre d'usuaris simultanis? Sí, vull dir, el nombre de taules i de punts de treball informals i formals. Sí. No, jo ho lamento, però és que... Els estàndards marquen 100.000. Ai, clar, sabia que em trauria de les punts. Però ara la concreció aquí ho hauríem de veure sí. En el projecte de mobiliari. En el projecte de mobiliari. O sigui, ara ja la previsió l'hem fet d'acord amb la taula, que ara no podia respondre. Però en el projecte de mobiliari, que és quan ja li fixes, li dones forma, li dones agrupacions, en tot el projecte executiu hi ha la previsió d'aquest número de seients. No, no us escapa que un dels usos de la biblioteca són, és estudiar, que els estudiants... No se'ls escapa gens. No se'ls escapa gens. I que demaneu endolls a tot arreu. Exacte, i que aquest serà un... i que atès el públic i el lloc tan cèntric, etc., doncs això triomfarà i no només triomfarà, sinó que potser mor d'èxit per manca de punts d'estudi. Ho dic perquè hi ha biblioteques del voltant que han prioritzat l'espai, aquest buit tan estupendo, quan en canvi hi ha una mancança de punts d'estudi. Ho dic perquè, com que esteu en l'elaboració del projecte executiu, tingueu en compte que més val punts d'estudi que estanteries amb llibres. Sí. Respondre un segon. La distribució del mobiliari definirem exactament el nombre de taules, de punts de lectura, de connexions, les previsions ja estan fetes. Dir-te que igualment la biblioteca disposarà d'una sala, d'un espai polivalent a baix, a la planta subterrani, amb capacitat per 100 persones, que d'altres biblioteques es poden habilitar com a sala d'estudi. Aquesta és una possibilitat que tindrà l'equipament. També és important que hem previst que la sala, aquesta sala polivalent es pugui fer servir amb la biblioteca tancada. És a dir, que la biblioteca, si tanca 8:45, es pugui fer servir per... La sala d'estudis nocturna. Exacte. Per exemple, això s'haurà de definir districte amb el amb joventut que porta la gestió de les sales d'estudi. Ara mateix al districte de Sarrià n'hi ha una, que és a la biblioteca Sant Gervasi i Joan Maragall, ja en té una sala d'estudi. Normalment es posa una sala d'estudi per districte, però també hi ha biblioteques que s'habiliten puntualment, en èpoques d'examen. La possibilitat existeix. O sigui, d'alguna manera s'ha treballat els espais interiors de la biblioteca, de la planta baixa en amunt, perquè puguin coexistir moltes maneres d'usar-la. Una d'elles és l'estudi, però no és l'exclusiva ni l'única ni, probablement l'objectiu principal, però han de poder coexistir. I és una demanda real, no? I ara, però també diem que, perdoneu, intento anar en aquesta altra plana, per això hem incidit en què en aquesta planta soterrani puguin coexistir les dues sales polivalents de costat, que es puguin ajuntar, que a més puguin accedir-hi tant des del vestíbul principal, venint des de l'entrada de la plaça Sarrià,
com des d'aquesta escala interior, sense sortir al carrer, des de la pròpia biblioteca, de manera que té dos circuits. Segons com es gestioni l'esport, segons com es gestioni l'activitat, pots tenir, en una època d'exàmens, aquesta sala destinada a estudi, però continuar fent activitats per 100, per 200 persones a l'altra sala. Això s'ha treballat molt conjuntament amb tot l'equip de districte i amb biblioteques per poder ajustar aquestes funcions. Aquí em sembla recordar que amb estudi estan bé, diguem, còmodament entre 35-40 persones en aquesta sala, confortablement i demés, i poden entrar per l'accés principal, amb seguretat i demés. Bueno, he de dir que tècnicament això no ha estat fàcil, aconseguir aquest encaje de bolillos, però bueno, ja m'he esforçat i em sembla que... La segona pregunta sobre les dates. O sigui, vam anar a una presentació més de febrer, és que no sé si m'equivoco, febrer? No, febrer. Febrer, i també se'ns va dir, vull dir, la legislació de contractació pública és exactament la mateixa. No entenc aquest retard. Mira, jo te l'explico només des del punt de vista de... O sigui, el que volia saber són les causes que això havia de començar el mes de desembre, gener, què ha fet, què hi ha de nou que hagin endarrerit aquest inici de les obres. Ja dic, em torna a tocar contestar coses que no pertoquen a l'arquitecte, però bueno. En aquell moment, quan vam ser-hi, s'havia lliurat el projecte base. I me'n recordo que es vam explicar, s'han contractat uns quants estudis de subsol per prendre més mesures, per tenir més seguretats, per tal. Bé, els resultats d'aquests estudis doncs van arribar molt més enllà del que estava previst. Nosaltres com a redactors, com a arquitectes redactors, ens van arribar molt més tard, mesos més tard, i això és atribuïble doncs, mira, a que les complexitats dels estudis, etc. De manera que s'ha treballat amb un temps rècord des que s'ha disposat dels estudis per poder lliurar a final ara de novembre el projecte executiu. I que, o sigui que a vegades pues, no s'ha pogut fer d'altra manera, però d'estudis per estar completament assegurat. Mira, sense anar més lluny, si em permeteu, un instant que vaig a un altre arxiu. A veure, això... Mireu, aquests temes de la complexitat, del subsol i les prospeccions que he necessitat i com altera, diguem, ja, evidentment tens raó, de que ja sabia que és un sòl complex, potser es va ser optimista amb la programació, jo he de dir que com a directe, disculpeu, però no puc fer més, simplement que la complexitat de tots els estudis que s'han necessitat i de l'elaboració crec que s'ha degut a això. Llavors, això són unes imatges renderitzades, diguem, de l'estructura d'aquest edifici. Veieu que té més estructura per sota rasant que per sobre rasant, per exemple. Vull dir que no vull pas espantar a ningú ni és cap alarde, però vull dir que és un edifici que té unes pantalles que han d'anar a situar-se per sota de la traça del túnel de ferrocarrils sense causar ni una distorsió en l'estat de càrregues actual. Doncs per fer això necessitaven disposar de moltes dades que no s'han tingut fins bastant avançat l'any. Simplement crec que és una... Veus, això són anàlisis en 3D de les deformacions del terreny i del túnel per veure que la construcció de l'edifici en tots els seus estats de càrrega no influirà per res en l'estat, diríem, del terreny. Evidentment, Ferrocarrils doncs, no donarà un ok fins que, saps? Vull dir, és que tots els passos són, quan més gent hi ha assentat a la taula, més requeriments té, més complexes i més lents. T'he de dir que potser en aquest sentit es va ser lleugerament optimista, es va anar per la banda de tothom irà... Ah, bueno, doncs, en aquest sentit, ho lamento. Hola, bona nit. Tinc dues preguntes. Una, el consorci. Tindreu en compte totes les propostes que fa 2 anys que les entitats del barri han fet de cara a com volem aquesta biblioteca? O l'esteu organitzant vosaltres sense tenir en compte? Perquè jo em sento com decepcionada que com a entitat que està darrere d'aquest projecte ningú ha vingut a picar-nos a la porta per dins. Ah, hi haurà una cadira aquí, hi haurà una cadira allà. Hi ha 2 escoles que van fer un bon projecte també d'aquesta biblioteca. Llavors crec que ens podria tindre en compte a partir d'ara que comenceu a fer
com serà organitzada la biblioteca. Acceptem la crítica i ens sem totalment d'acord que hem de treballar plegats amb les entitats de barri. També dir-te que encara aquesta definició de final dels espais l'hem de treballar a partir d'ara amb el projecte de mobiliari. Ara hem definit els grans espais que tu defineix molt l'estructura de l'edifici. També dir-te que formem part d'una xarxa de biblioteques que tenim uns mínims estàndards, que això és un requeriment que hem de complir, però que estarem encantats de treballar, hem de treballar amb els veïns del barri i escoltar-los, per suposat. I jo també voldria dir que no sé, em sembla que d'alguna manera s'ha fet, ens consta, ha estat sempre disponibles quan ho necessita. Hem recollit des de l'Associació de Veïns, s'ha fet arribar a través del districte preocupacions, suggerències, us en recordava unes quantes, però si voleu, i és que, per exemple, vau posar èmfasi en la relació equipament-plaça, recordem, i amb els temes de persones amb mobilitat reduïda, no, ja no són el rampa, un sol gra, òbviament, compleix la normativa, però molt més enllà dels requeriments d'adaptabilitat. Es preveuen bucles inductius, per exemple, per persones amb discapacitat auditiva, molt més enllà del que demana la normativa, per exemple, o encaminaments i paviments podotàctils. Les àrees, tota la biblioteca, això està en nivells, plans, comunicada visualment, etc. Tots els temes d'accessibilitat estan treballats amb molt èmfasi per l'Institut Municipal i s'ha treballat amb constància. No? Per exemple, els espais comuns de l'edifici. Recordo que en un dels textos que ens va arribar de part dels veïns, posar èmfasi en els espais comuns de l'edifici. Si no s'ha pogut anar més enllà és perquè hi ha 1.000 metres quadrats de planta de l'edifici i amb això s'han de fer miracles. Perdona, però no parlava del propi edifici, parlàvem de la biblioteca. Com, perdó? Que no parlàvem del recull de propostes que es va fer per l'edifici, sinó ja estem parlant de com una segona fase de la proposta interna de lo que serà la biblioteca, per això hi parlàvem bé. I després la segona pregunta, que no sé si m'hauries de contestar tu al districte, és que aquesta presentació a la segona planta de la biblioteca hi ha uns espais que ara heu posat uns despatxos per fer reunions la gent dels tècnics de districte. A planta baixa ja ha sigut des de... Però això ha sigut una decisió des de l'últim febrer fins ara? No, està en el projecte bàsic, el pots consultar. Com a sales de reunions pels tècnics del districte? Aquest espai, jo no ho recordo. Per això pregunto. Sí, crec que s'està traient un espai una altra vegada de la biblioteca per la gent del districte. No és per la gent del districte. No, és que no és per, és per atenció al ciutadà. És per atenció al ciutadà. O sigui, aquí he comentat, potser no m'he explicat bé, disculpeu. L'interessant ha sigut que en aquest equipament hi hagués capigut l'oficina d'atenció al ciutadà i centralitzar tota l'atenció. Això, diem que no ha estat possible, entre altres motius, per la manca d'espai. Donat això, el que s'ha pensat és que aquest punt de proximitat, d'atenció fàcil al ciutadà, quan ve a fer una consulta sobre un tema de llicència, sobre un tema fos més propera, precisament s'ha portat aquí per fer-la fàcil, accessible, propera, aquest tema de l'administració, doncs propera, no? Era en aquest sentit. No són despatxos, els tècnics estan a dalt i vindran amb l'atenció doncs, que s'hagi fet les cites prèvies o de la manera que s'hagin cursat. Llavors s'ha guardat aquest pool que a més ha d'estar com optimitzat, no? Tots els tècnics entenc que estaran gestionant uns petits cubicles que estaran racionalitzats al llarg del dia. Avui en dia hi són, el que passa que són a la UAC, a la part del darrere, quan aneu a demanar al tècnic alguna demanda concreta sobre llicències o el que sigui. L'únic que es fa és donar-li aquest mateix espai, perquè ja que els tècnics estan al mateix edifici, no hagueu de desplaçar-vos entre la UAC, etc. Per tant, és per optimitzar i perquè aquí tingueu aquesta certa intimitat, perquè tu estàs demanant sobre un tema teu, privat, i no has d'estar en un àmbit públic en què pugui altres persones ho puguin estar escoltant. Simplement és això. És absolutament, a més, ha tingut una certa dificultat a l'hora del funcional perquè tampoc li acabava de... Per nosaltres és bàsic intentar al màxim de donar resposta
a les peticions que venen per part dels ciutadans i per molts tècnics. En aquest és un districte que molts tècnics doncs, venen a informar-se sobre qüestions molt diverses. I més afegiré el que diu el Xavier, que precisament aquesta preocupació que em sembla que explica, o sigui, que el ciutadà no hagi de començar a orientar-se, a buscar, sinó que des de consergeria tingui senzill de vinc a fer aquest tràmit i el faig aquí baix i ja no he de saber si vaig a la planta 2, a la 3 o on vaig, no? Com més senzill i bueno, doncs és això que tenim, hi ha tot tipus de públic que hi accedeix, per tant que sigui una cosa molt fàcil d'orientar-se, vaig a planta baixa i no em cal saber res més. No? A mi m'agradaria, perdona un segon, no, és que m'agradaria que em confirmessis un dels temes que volia xerrar avui era dels temes que podem fer servir les entitats i els veïns. I m'agradaria que si podeu confirmar, jo he vist uns espais, que era el pati cobert a la planta baixa, les sales polivalents, el terrat i el soterrani, una sala d'exposició i una sala gran. Em pots confirmar que això podria ser d'ús conjunt? A veure, fem un repàs des del punt de vista arquitectònic. El que posa al servei l'edifici, després els temes de com es gestionarà. O sigui, en planta soterrani... El pati cobert en planta baixa, en principi, s'accedia des de la biblioteca i era d'ús de la biblioteca, però entenc... Això ja... Trec la paraula, entenc. En principi, s'hi accedeix i està al servei de la biblioteca. Tenim espais de suport, que en altres biblioteques es fan sessions d'espai al barri. Evidentment, ens haurem de coordinar, perquè biblioteques també té la seva programació d'activitats, fem clubs de lectura, però evidentment que treballem plegats amb els districtes i sessions d'espai a les entitats de barri ho fem a totes les biblioteques. Vale. El de planta primera té un accés a la biblioteca, aquest en principi no, perquè és... Planta primera tenim un espai multimèdia de formació, que aquí tenim previst, aquí parlo amb ordinadors per fer capacitació digital, formació, cursos pel barri també, evidentment, per la gent. I al costat hi ha un espai de suport que deixem multiús per fer diferents activitats, per exemple, el club de lectura, una petita conferència, un treball en equip que feu, una sessió d'espai, per exemple, i actes més grans estan previstos fer-los a l'espai polivalent de la planta menys 1. Després a infantil també tenim a la planta infantil tot el pati que us ha explicat la Glòria, on aquí es poden fer moltes activitats, però sobretot les més enfocades per nens. A més, aquest districte, he mirat les dades de població perquè sempre l'oferta d'activitats mirem d'adaptar-la a la realitat del barri, no? I en aquest barri hi ha molta població infantil si ho comparem amb la mitjana de la ciutat. Llavors, i les escoles, no? I a més a més les visites escolars, evidentment, hi ha moltes escoles al barri, sempre fem moltíssimes visites escolars i aquí no serà menys, i això, que en la terrassa aquesta interior està previst fer activitats infantils. I després tinc el terrat també, no? Sí. El terrat, dèiem, serà d'accés senzill, però diguem-li, en aquest sentit controlat, que crec que és bo per tots, diguem, fàcil de gestionar des d'aquest cancell, aquest vestíbul, aquests ascensors i pujar al terrat. I el terrat disposa de servei, de magatzem, i la terrassa enjardinada i la terrassa pavimentada. I com us aniria bé que ho féssim? Nosaltres, per dir quins usos volem. Clar, això és una qüestió més ja d'anar preparant la gestió de dia a dia. Ara hem volgut tenir el projecte, tenir-lo tancat, complint tots els requeriments, i ara tocava la part, diguem-ne, de gestió, de dotar-lo de contingut i tal. Estem parlant de 2 anys, crec que tenim el temps suficient perquè el puguem treballar. És veritat que el que es deia ara mateix, que no podrà ser obert 100% perquè hi ha tota una sèrie de qüestions bàsiques que no ho permeten, diguem-ne, no serà d'ús obert, però sí que ja podrem fer activitats, evidentment, moltes d'elles de la mà o directament gestionades per vosaltres. Això no ha de ser problema. Recordar que precisament això de l'ús de la terrassa, que nosaltres ja teníem en ment i de més... Perdó, se m'ha sentit o no? Sí, sí, no, perdó, que és que ens hem posat a parlar i...
simplement comentava, els hi comentava que, evidentment, la part de la terrassa és un espai que no és d'entrada lliure, ha de passar una sèrie de un control, bàsicament el primer control que serà per tots els àmbits, i això significarà que no estarà obert tot el dia per tothom, però evidentment li donarem ús, volem que sigui un ús al màxim ciutadà i buscarem la manera, conjuntament evidentment, amb l'Associació de Veïns i la resta d'entitats, per dotar-lo d'ús. Ara ens interessava molt acabar aquest projecte, que com es comentava aquí, doncs s'ha endarrerit més del que tots volíem i preteníem, i per tant tot l'incentiu l'hem tingut aquí. A partir d'ara en tenim 2 anys per treballar, per rebre sol·licituds i per veure com funciona. Sí, més o menys ja s'ha parlat tot. Passa que em sembla que estem parlant molt d'una biblioteca i tal com dieu, això és un equipament. I la part grossa d'aquest equipament és de serveis municipals o d'oficines municipals. És com un que és més de la meitat de la nostra. És com un terç aproximadament. Em sembla que pel que els colors que han anat sortint per les plantes sembla que és ben bé així. Aproximadament... Però hi ha 3 colors, no? El vermell, el blau i el groc. El groc és el de la biblioteca, el blau és el de l'equipament, i aquest, el vermell, queda una mica, potser és allò que estava parlant a l'Eva, que seria dels usos comunitaris, o dels veïns, o tot això. Suposo que això caldrà, diguem-ne, anar definint com s'utilitza, com es gestiona. Això és el que comentàvem. Ja veus que la biblioteca acaba fent uns 1.500, el districte també al voltant, i les sales uns 600, el terrat 400, però després hi ha coses que no són com de ningú i són de tothom, no? Com les escales, els ascensors, els magatzems, la producció d'energia, ja també hem de comptar això amb fins als 5.000 i pico metres. Però jo crec que aquí, o sigui, sempre ho dic i a vegades sembla com falsa modista, però que nosaltres fem la pedra, però després tot l'altre feu vosaltres, diria, no? I que aquí és el gran camí. S'ha de dir que nosaltres hem pogut arribar a desenvolupar el projecte també basant-nos en això que ens havíeu fet arribar en accions anteriors. I això que explicava abans a la companya, que potser no l'havia entès prou bé, però que si el terrat és d'accés col·lectiu i ho hem volgut defensar d'això, és perquè ho vau demanar i creiem que era molt positiu, que havia de defensar així, passi el que passés, o que sigui enjardinat, o que hi hagi un jardí vertical, o que sigui energèticament molt sostenible, o que aquest aspecte de lo comú, doncs, que tant de bo hagués pogut ser molt més esponjós i genèric, no? O que hi hagués una sala d'exposicions, no pot ser tancada, no estava en programa, però el foyer de la sala, que hi ha de ser, per una sala de 300 persones, hi ha d'haver un foyer proporcional, de 200, 300, 300, hi ha d'haver un foyer proporcional. Doncs aquell foyer, que està a la planta de soterrani, doncs és una sala d'exposicions permanent, diguem, quan no és, que pot estar allà, si s'ha gestionat bé, si s'ha treballat bé, pot bé. Ara no és un lloc com tancable, però és un lloc visitable a totes hores, amb un equipament que estarà obert, no sé, ara dic, però potser de 8 a 8, o de 8 a 10, o de 8 a 10, no? Igual està obert 12 hores, doncs una sala d'exposicions cèntrica i molt oberta, doncs, i llavors la sala polivalent, doncs, hi ha les previsions arquitectòniques i comença a haver les previsions de connectivitat, però acabar d'afinar amb l'equipament audiovisual, multimèdia, de so, doncs jo crec que hi ha molt camí, que entre tots... Aleshores, pel que fa a la biblioteca, jo tinc la sensació que ens quedarà curta, ens quedarà petita molt aviat, la biblioteca. És un barri que hi ha moltíssimes escoles i el nivell cultural, doncs, més aviat és alt. Pel que hem vist a Sant Gervasi, allò al cap de 4 dies estava ple i segueix ple. Aquí mateix vaig passar-hi i no hi cabia. Per això, clar, fa una mica de llàstima que no hi hagi una miqueta més d'espai, i realment hi ha el solar aquell al costat que encara fa més llàstima d'haver perdut una oportunitat tan important i que pels veïns ha suposat, com a mínim, esperar-nos 4 o 5 anys que tinguessin la biblioteca. Perquè el 2014, com has dit abans, ja hi havia uns plànols pràcticament executius per fer la biblioteca. I vam esperar 4 anys amb el tema aquest del solar. Clar, això jo penso que no és cap culpa teva, que és una feina magnífica, sinó que més aviat és
jo diria potser poca habilitat política en aquest sentit, o porta poca voluntat d'aconseguir doncs, una miqueta més aquest solar. I el que us puc dir és que des del punt de vista tècnic i pel que pugui passar, hem previst que l'edifici sigui ampliable, connectable. Per tant, d'alguna manera, diria si entre tots aconseguiu el solar del costat, el projecte està preparat perquè bé nosaltres, bé qui correspongui, pugui fer un edifici de planta baixa més quatre pisos que ampliï l'edifici existent. Ho hem preparat d'aquesta manera. És una bona notícia. Tant de bo tingueu raó i tingui molt d'èxit la biblioteca. Dir-te que... Sí, mirant la, amb la visió de xarxa de tota la ciutat que tenim nosaltres, el desplegament del mapa de biblioteques de la ciutat, el districte de Sarrià, fins fa poc en teníem dues biblioteques només, acabarem tenint cinc biblioteques. Ara en tenim Sant Gervasi, Joan Maragall, Clarà, Collserola, en tindrem ara aquest, en dos o tres anys aquesta, i també està en marxa el projecte de la biblioteca de la finca del Palau Muñoz Ramonet. Vull dir que trobem que el districte quedarà bastant equilibrat. El que diu la Glòria, si tenim tant d'èxit, pues ampliem, però crec que està, és raonable l'oferta de lectura pública al districte. Perdó, una pregunta que, i si m'avanço en el temps, trego disculpes. Estem parlant, si tot va bé, d'un horitzó de 30 mesos, abans de la biblioteca no funcioni, no? Correcte. Si no hi ha entrebancs. Sí, si no hi ha entrebancs. I, perdoneu, una cosa, i ara no voldria ser a festes, una cosa és acabar l'obra i l'altra és que ens hi servei. Sisplau, compteu-hi. S'ha de moblar. A això hi va. El districte, hi ha escoles, diguéssim, que abarquen des de l'àmbit maternal fins a l'entrada a la universitat. Hi ha àmbits universitaris, hi ha àmbit públic. La pregunta és, heu pensat, més o menys, quin mix de fons bibliotecari hi haurà necessitats d'aquí a 30 mesos, és a dir, es prioritzarà humanitats, es prioritzarà politècnica, es prioritzarà infantil i els veïns, com a veïns, fins a quin punt està el Consorci de Biblioteques disposat a dialogar amb nosaltres per veure si els fons són els que pensem que tindria que ser. Sí, a veure, la dotació del fons fundacional d'una biblioteca són marques als estàndards públics. Llavors, d'això s'encarrega Diputació de Barcelona, el Servei de Biblioteques de la Diputació de Barcelona, lliura el fons inicial, el lot fundacional, que és un lot que es fa en funció, quan dic els estàndards, és que marca per el barri de Sarrià 25.000 habitants, doncs tants habitants, tant nombre de documents. Es busca l'equilibri temàtic, ja és una biblioteca pública, sempre es mira que hi hagi totes les temàtiques, però a banda d'aquest lot fundacional, en funció de la realitat del barri, comprem un lot que mirem que s'adapti més a aquestes particularitats del barri, que hem d'estudiar. Per exemple, si al districte de l'Eixample posem una biblioteca Sagrada Família que té una població xinesa important, doncs, es compra una part de fons adaptat a aquella realitat. O veurem en aquest barri, l'altre tema és l'especialització. Encara no s'ha decidit, això ho parlarem, a veure quina especialització temàtica pot tenir aquest barri. No? Podem parlar amb els veïns també, amb el districte, òbviament, i està obert encara. Però hi ha un lot fundacional, que això ve de la gerència de Diputació de Barcelona, i que hi haurà fons de tota mena, infantil, adults i de totes les temàtiques, perquè és una biblioteca pública. Sí, abans he intervingut preguntant sobre el tema dels punts d'estudi, però lligant-ho amb el que estava dient el Lluís, com veieu aquí hi ha molta sensibilitat de fer les coses d'una forma participativa. Aleshores,
quan estaves dient ara, no, estudiarem la realitat del barri i decidirem, bueno, la meva pregunta és, jo entenc que això s'haurà de fer participadament amb els que estem territorialment implantats en el barri, perquè fer-ho des d'una oficina, des de Diputació o des de no sé on, doncs, es pot tenir una visió distorsionada. Vull fer palesa aquesta sensibilitat que tenim en aquest territori, de que ens consulteu, de que podem participar en aquesta decisió de quins són els fons, quin podria ser l'interès, perquè tot això anirà una mica lligat als usos en futur que li farem a la biblioteca. Vull dir que fer-ho des d'un despatx es poden decidir coses superxules, però que després no estigui gens relacionada amb la realitat ni amb les necessitats. Estem al segle XXI, les coses ja es fan d'una forma diferent, tots som madurs democràticament, per tant, jo apel·lo a que aquest projecte executiu de la biblioteca es faci d'una forma compartida. Perquè, perquè ens ho fem tot nostre, eh? Perquè tots volem, tots hi tenim moltes expectatives en aquesta biblioteca, i al final, si volem fer un ús tots nostre i tots fer un bon ús i que mori d'èxit, que no de sobrepoblació, doncs això, tot això ens ho hem de fer una mica nostre. Sí, hem vist, i a més, em sembla que precisament aquest camí que farà les pedres iran fent, serà construint, també s'ha de servir per construir l'estructura física, però també l'estructura, la malla, la teixita, ha de servir per construir les dues coses, i afortunadament les coses no es fan així, sinó que aquest procés dels dos anys ha de servir, entenc, perquè vaja, em consta que el consorci, les temàtiques locals, la col·lecció local, la treballa amb el territori, amb els agents del territori, amb les persones, amb les associacions, per tant, això s'ha fet amb altres indrets com no s'ha de fer aquí, no? Entenc. Això, l'altre és com els òrgans, la dinàmica, doncs a través de districte, com s'ha de generar i de més. Però crec que a vegades aquesta aparent lentitud, diguem, que els processos hem de començar pels fonaments, excavar, anar pujant, han de permetre que vosaltres, els veïns, el consorci, sobretot aquí ja no tant nosaltres, però d'alguna manera també al final li haurem de donar forma, li haurem de convertir-ho en mobles, en número, amb llums, doncs aquí ens queda aquest període per treballar conjuntament i que sigui del gust de tots. Bueno, hauríem d'anar ja a l'última part del Consell de Barri. Perdó, és que us volia dir una cosa. Vale, que he parlat moltíssim de l'edifici, continuant el que ha dit aquesta noia, us haig de dir que jo, el que no penseu són amb els veïns. Jo voldria saber quina repercussió tindrà l'edifici als veïns del carrer Viabusultra, que estem abandonats completament. No sé si ara segueixo com a arquitecte que projecto l'edifici, em costa una mica, però si cas et cedeixo el lloc. Que no saps on està el carrer Viabusultra? I tant, si ho sé, sisplau. No, per favor. Allà marquen cotxes, baixen en direcció prohibida i fan el que els dona la gana. Doncs encara ho faran més, no? Clar, si deixen fer el que volen, doncs ara pel que ho faran més. Però, sisplau, només vull dir que com a arquitecte que estem projectant l'edifici, jo personalment, vull dir, aquí a la taula crec que si cas ha de pujar algú altre, però que entenga la preocupació que quan aquí a la plaça hi posem molta més activitat o una activitat diferent, o hi haurà petits canvis a la plaça, però que tots esperem que siguin per bé. Jo trobo que l'edifici és preciós, però no pega a la plaça Sarrià, per mi, no pega. Això és subjectiu i divisió. Ni amb la Iglesia, ni amb Can Foix, ni amb altres coses, ni pega. No per la casa que heu vist. El dia que vam fer el mercat de Sarrià, li asseguro que amb l'Iglesia no hi pagava, per exemple. No, vull dir que cada moment, cada època fa... El mercat de Sarrià trobo que sí que pega amb la Iglesia. El dia que el vam fer, aquest mercat, el dia que vam fer... L'església, m'entén? Vull dir, cada època fa l'edifici del seu temps i intenta ser el màxim de respectuós amb el seu entorn. I així ho hem intentat fer. Ara entenc que pugui no agradar a tothom, eh? Jo també crec que hi ha un efecte, i això ens preocupa, i és que molts anys ens hem vist la plaça de Sarrià que s'estenia fins a la Via Augusta. Que gran, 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 i se'n va fins a la Via Augusta. Encara hi ha aquells murets, però
I això ens preocupa, d'alguna manera, que la plaça, que no, estava... Tal com està ara, està horrorosa. Bueno, horrorosa, tal com està. Bueno, que... En fi, això entenc que cadascú pugui tenir la... Ho han fet amb tot l'amor del món i espero que sí que a altres persones els pugui agradar. Bueno, hauríem de passar ja a preguntes. Moltes gràcies per la presentació, moltíssimes gràcies. Sí. És sobre aquest tema o...? Ah, vale. Bueno, doncs obrim el punt 4 de precs i preguntes. En principi, habitualment, comencem per les preguntes presentades. Llavors, la primera és l'Associació de Veïns de Sarrià, que es pregunta sobre la qualificació del castell de l'Uraneta. Eulàlia, vale. Que fa molt de temps, que, sí. Bueno, des del 2014, que es va dir que es canviaria la qualificació urbanística, es va quedar, que es faria, que ara és edificable aquesta part de sota, que passaria a ser zona verda. I repetides vegades s'ha preguntat, s'ha començat a fer el planejament? S'està fent? I no sabem si s'està fent o no s'està fent. A la web no hem trobat res de res, segueix qualificat com edificable i voldríem saber si s'està fent la feina. Bé, la parcel·la encara és edificable, efectivament. El canvi de planejament està sobre la taula i des de la regidoria d'urbanisme és un tema que està ben present. Des de districte ja estem insistint reiteradament perquè entenem que va ser una reivindicació molt important pel barri de Sarrià i el que podem dir és que està a l'agenda, encara no hem començat a fer perquè la regidoria d'urbanisme té molts projectes sobre la taula, hi ha hagut grans projectes de ciutat que han suposat una aportació de recursos molt grossos i que han alentit tots els processos, però el compromís hi és. Els terminis no puc dir ara, però cada cop que ens veiem amb la regidora li comentem perquè entenem que és un tema que va ser molt demanat i que seria una millora per garantir el verd a la ciutat. Ara hi ha una pregunta repetida, tant Espai Gardenyes com Associació Cultural Casa Orlandai. Llavors, si voleu, ho dic per el temps, aquestes hores i tal, si voleu... No, només seria preguntar si està previst renovar el contracte d'aquest espai buit per Hort del Gardenyes i també si realment està previst que es mengi un tros per posar una deixalleria o està previst que puguem gaudir de tot l'espai, només això. Repartint competències, a nivell de conveni s'està treballant el tema de la renovació. Vale? Les condicions de la renovació, evidentment, també s'estan estudiant diferents alternatives, precisament per al punt de les deixalleries, com es comentava, i en aquest sentit, aquí la persona competent, qui té la informació, és el conseller del Llano. Llavors li passo la paraula. Bé, en primer lloc, remarcar que el que s'està parlant d'instal·lar a l'àmbit de l'Espai Gardenyes no és una deixalleria, sinó un punt verd lligat al projecte de recollida selectiva porta a porta. La preocupació és de l'àmbit de l'Espai Gardenyes, també l'hem transmès al Comissionat d'Ecologia i ho hem estat parlant. S'està treballant a veure quina és la millor ubicació, no hi ha res encara decidit ni acordat, però també cal tenir en compte que s'estan fent les obres del carrer Cardenal Sentmenat, que cal tenir en compte tots els condicionants.
Quan puguem dir alguna cosa de la ubicació que creiem, la transmetrem, però ara mateix estem o sigui, el mateix que dic, hem transmès la preocupació, l'hem comentat i estem valorant-ho. I creiem també que un punt verd al barri és un guany per al barri mateix, perquè ara mateix doncs, tenim els punts verds aquests mòbils que d'alguna manera serviran per quan es posi en marxa el projecte de porta a porta, doncs tenir la garantia de donar sortida als residus en aquells dies en què doncs, no hi hagi recollida. Sap greu un espai que ara està utilitzant-se comunitàriament i que serveix per moltes coses, que es faci, bueno, si és una cosa petitona, que això és un tema, i l'altre és si s'invadeix molt tros o si s'utilitza un espai que ara no es faci servir, o almenys no comunitàriament. No, s'està treballant amb un punt verd d'aquests amb mòduls, que és molt fàcil de posar i treure per tal que l'afectació sigui la mínima possible. Si és que al final hi ha d'haver afectació. El senyor José Luis Pérez Baeza. Sí, gràcies. Gràcies. Jo volia preguntar, al carrer Isaac Albéniz, que s'ha enderrocat edificis per fer de nous, en queda un, que és de la associació Assís, que és propietat municipal, crec, l'edifici. Quin plantejament hi ha per aquest edifici? S'enderrocarà? Es farà vivenda nova, vivenda social? Aquesta és la pregunta. Sobre Isaac Albéniz. Sí. El carrer Isaac Albéniz. Sí. Si vols contestar... I també, aprofitant l'altra pregunta, sí? Escrita era el triangle aquest de l'antiga escola Tàver. Uh-huh. Si ens podríeu explicar què es farà aquí. Gràcies. Molt bé. Per anar ràpid, a nivell del solar de l'antiga escola Tàver, bueno, solar, que encara hi ha una construcció, com que és de naturalesa privada, a nivell de districte no hi ha res previst. Això depèn dels titulars del solar i de la construcció. Respecte a Isaac Albéniz, passo la paraula al gerent, Xavier Petó. Bona tarda de nou. Tot just en aquests dies s'ha acabat d'arribar d'acord a la construcció del nou centre Assís. Hi haurà en aquell mateix àmbit un nou centre amb totes les característiques i totes les possibilitats. Fins que això no passi, fins que no tinguin el nou, necessiten una part, que és aquest que en aquest moment encara disposen, però la idea és que en mitjans, creiem, perquè no, encara no han presentat la llicència, però quan presenti la llicència del centre 6, doncs posaran en marxa per la construcció del nou centre, en un d'aquests solars que estem comentant allà a l'entorn, allà mateix, molt a prop. Entre el que seria Isaac Albéniz i abans de Margenat, allà en aquella zona, exactament ara no tinc aquí un plànol on podem ensenyar, però vaja, la idea és allà mateix faran un nou centre que els permetrà tenir una part d'espai necessari per ells, per la seva administració, i una altra de servei a les persones necessitades com està fet fins ara. Seria això. Més o menys, als voltants de mitjans de l'any que ve haurien de començar les obres, però ja li dic que depèn de lo ràpid que puguin fer el projecte constructiu, ens el puguin presentar i els hi puguin donar llicència quan compleixin totes les característiques i necessitats. Serà amb un solar municipal que tots us, ja li dic, en aquests dies hem arribat a l'acord per cedir-los, crec recordar, si no recordo malament, 35 anys, però això no m'ho prengui a totes les adjuts. Qui m'agafa. No, quan tinguem el projecte li podrem ensenyar. Hi havia gust? Havia gust. No sé. Ara mateix, quan tinguem el projecte li ensenyarem. La idea és aquesta, però en aquest moment no tinc el projecte. No sé. Molt bé, gràcies. El següent, el senyor Cristian Cirici. Jo vinc aquí, he vingut aquí bàsicament per fer-vos conèixer un problema
penso que és molt greu de mobilitat, que tenim els que residim en una zona bastant àmplia de Sarrià, però que en canvi hi viuen solament poca gent i per això no ens feu cap cas de molts dels temes que alguna vegada hem reclamat. Em refereixo, bé, a més d'aquesta zona, una zona, no sé quantes hectàrees té, però em sembla a prop de més de 20 hectàrees, i resulta que només té un sol accés que la vincula a la resta de la ciutat, que és el carrer Pomeret. I a més, en aquesta àrea de carrers petits, de carrers tortuosos i tal, amb forces pendents i tal, en canvi hi ha situades diverses escoles, concretament el Benjamin Franklin i el Oak House, que porten molts alumnes. Per sort es va aturar el projecte dels no sé quantos de Cristo Rei, no sé com es diuen aquests, que volien muntar una altra escola i que hauria sigut la catàstrofe, i afortunadament l'Ajuntament va veure que allò era d'una mobilitat impossible. Bé, aquest tema, en aquest barri tenim molts problemes perquè resulta, primer, que com que no hi ha ni zona blava ni zona verda, molta gent aprofiten aquest reducte de la ciutat per venir a aparcar els cotxes i després anar a buscar l'autobús o el tren de Sarrià a la plaça Borràs, i per tant ja d'entrada això ja dificulta moltíssim moure'ns per la ciutat. Però hi ha algun punt ja que és a l'extrem. Jo com que tenim vist que el carrer Sant Pere Claver, davant de l'Oak House, i resulta que, en fi, a les hores de normal l'edifici, tot el carrer, una banda, la que es deixa aparcar, està totalment col·lapsada pels vehicles, per aquests que dic, els mamars, els alumnes, els professors, que van a l'escola i no d'allò, i no deixen cap lloc per ocupar, i, a més, els altres, els que no acaben d'aquest costat, doncs aparquen sobre la seda de l'altre costat. Què passa? Al final, a part que a casa és impossible gairebé sortir, però és que hi arriba un punt que la mobilitat és impossible. O sigui, moltíssims dies ens trobem que a la porta de casa no podem sortir perquè hi ha un cotxe mal aparcat sobre la acera i l'Ajuntament no fa res amb això. I si poden aparcar, quan els cotxes aparquen a l'altre costat, resulta, per exemple, la mobilitat d'un cotxet de nano és també impossible, perquè hi ha dues aceres, una a cada costat, fan un metro i poc, 1,5 metres, em sembla, però com que hi ha, en un costat hi han posats els postes d'enllumenat, més els postes elèctrics que van a aeris, i a l'altre costat hi ha tota la instal·lació de telèfons, doncs resulta que l'espai que queda entre el poste i la paret no hi passa, heu estat marint, 52 centímetres, alguns punts fa 52 centímetres, ja no hi passa un cotxe, no parlem, sí, com el meu cas, que tinc uns nets bessons, i quan els tenia que transportar amb el cotxe aquest, era impossible, no podia sortir a travessar el carrer perquè els cotxes estaven aparcats allà. A l'altra acera tampoc podia anar-hi perquè resulta que ja no hi podia arribar o hi havia cotxes pitjor aparcats. I a més, l'espai que queda entre l'enllumenat i el d'allò i les parets arriben a 50 centímetres, bueno, què fem? Ens hem de tirar, hem d'esperar 2 hores moltes vegades a que la gent despegui el d'allò. Això ho hem demanat altres vegades per altres carrers del barri. L'Ajuntament diu, sí, ho estem estudiant i tal. Bueno, l'Ajuntament estudiant deu estudiar 5 anys, però alguna solució s'ha de trobar. Bueno, aquí hi ha almenys dos temes diferents. Un és l'afluència de cotxes en relació als centres educatius. Com sabeu, perquè ho hem estat treballant al Consell de Barri i a seguirà treballant, s'està preparant el pla de mobilitat de districte i de cada barri. I a més es farà especial incidència en la mobilitat escolar. En aquest sentit, implica molts canvis, canvis d'hàbits també, que des de l'Ajuntament es comencen a treballar. Hi haurà també el canvi de, esperem que ajudi en tot allò que sigui possible, la inauguració de la línia B9 d'autobús, que permetrà als estudiants de 3 districtes diferents arribar quasi bé fins a l'escola, a aquestes escoles, a la Ronda de Dalt, pujant Parc a la Trava, bueno, tot aquest recorregut, girant a la Ronda de Dalt i baixant per Anglí, ja us tindran una parada allà. Esperem que això ajudi també a rebaixar l'afluència de cotxes i de l'ús del vehicle privat. I així altres mesures que, bueno, que en el futur presentarem i que estem treballant.
Per l'altra banda, tenim la qüestió de les aceres, els postes i demés. És una mica diferent perquè és un tema més urbanístic i en aquest sentit crec que no sé si el gerent ens pot ajudar. No tenim la informació. Vale, doncs si ens pot fer arribar, ens quedem amb la informació i ho plantejarem a nivell tècnic per treballar-ho també. Per això deia que són dos temes diferents. Evidentment, les escoles també ells es troben i tots ens trobem perquè tots volem, no?, protegir els nostres fills i portar-los fins a la porta de l'escola i tal, però això realment és un procés molt més llarg i costós i que afecta a molts barris, però és veritat que el nostre districte i alguns barris molt especialment. Això per una banda, a nivell tècnic de les aceres i de més, doncs ho plantejarem. Però és que aquest tècnic, aquest tema final, el tema sí, finalment de la cera i tal, és que està en l'últim tros del recorregut, però hi ha 100 metres, que és que tens d'agafar el nano coll, el cotxet ja el pots llançar i no pots sortir. Hi ha la primera part, de que es disminueixi el volum de tràfic que es manera, que s'origina en aquestes zones, ja ens adaptem. O sigui, ja sé que a casa, entre les 8 del matí i les 9, és impossible sortir de casa. Ja m'he adaptat a l'horari, m'aixeco més aviat o m'aixeco més tard. Però resulta que això de poder treure, però no a l'hora de la màxima afluència de pares mal educats que acompanyen els seus fills i parten a boja on els hi fa, a on volen, sinó que és que a més és impossible, impossibilitat física de sortir de casa. Això és una cosa que no pot ser, això s'ha de resoldre. L'Associació de Veïns ja va presentar un recurs, el qual... Sí, és un altre carrer, però és la mateixa zona. Un altre veí de la mateixa zona que es va queixar del mateix que s'està queixant vostè. Sí. Nosaltres vam presentar un escrit a registre i ens van contestar que ho estaven estudiant. Nosaltres estem a sobre i continuarem insistint en que hi haurà més. Sí, jo vaig fer un escrit d'aquests, no era concretament aquest tema, era un tema de circulació de cotxes, ja, perquè és que en el carrer que hi ha sota, em sembla que es diu el Martorell i Penya, el carrer Martorell i Penya, és impossible circular segons quines hores. I a sobre mira malament la gent, diu, escolti, vostè que vol circular, que ja esperis que traguem un nano. O sigui, no, i de vegades amb guàrdia urbanos i tal, i no són capaços de prohibir els cotxes tan aparcats sobre la cera. És una cosa increïble, el que passa. Però només comentar-li que estem a sobre, que no es cregui estar sol. Jo vaig fer un escrit d'aquests fa més d'un any, i també van contestar a l'Ajuntament dient, sí, estem a sobre, però que ara espero un any i mig, em sembla, d'espera, és excessiu. Per un moment, què hem de fer? Bueno, jo faré un escrit, naturalment. Gràcies a tots. Javier, Javier de Mena? Ha marxat, era el senyor. Ara el senyor Lluís Sanglas. Sí, gràcies, bona tarda. Jo parlo de l'Associació de Veïns de Pedralbes. Volia informar que el diumenge, o sigui, aquest diumenge, fem el monestir de Pedralbes al 7è mercat de Nadal de Pedralbes. És la 7a edició, tenim un programa molt complet, fem activitats pels nens, un concurs de dibuix infantil, un teatre infantil amb un carilló, que ja ho he fet passat, és molt interessant, fem música, és jornada de portes obertes del monestir, tenim més de 80 parades d'expositors i vam demanar fa 3 setmanes al districte, 3 setmanes al districte vam demanar que es pengéssim el cartell al taulell d'anuncis. Ho van fer però ho van treure i realment estem molt decebuts perquè l'única vegada que demanem recolzament al districte doncs ens han tret el cartell. Jo ara aprofito per convidar a tothom que vingui, hi ha més de 80 parades com he dit i a més és un mercat solidari que el que recauda, o sigui, els beneficis, una part reverteixen a Sarrià. Nosaltres l'any passat vam donar diners per la restauració del retaule de Sant Vicenç, del barroco de Sant Vicenç. És una llàstima, la veritat, estem molt asseguts que demanem un cop l'any un recolzament per aquest, diguem, aquest mercat solidari que ve molta gent de Sarrià, sobretot moltes parades, expositors professionals venen allà i el districte doncs, els ha ningunejat. Aquest és un tema. El segon tema que tenim és aquí, al carrer Lluís i Tutó, aquest tros ample del carrer Lluís i Tutó, hem demanat moltes vegades
que és un carrer amplíssim, però la vorera per als escolars, que ve tant del Liceu Francès i dels col·leccionistes, no fa ni 80 centímetres. Hem demanat, hi ha un talús, un talús, i hem demanat que es tregui aquest talús, que, és un, que fa una pendent molt important. A més, també hi ha els escorcells dels arbres, que són perillosos. Ara ho hem dit moltes vegades, hem enviat fotos, no s'ha fet cas, però ho denuncio aquesta vegada perquè s'acaba d'obrir la vorera per fer no sé què, s'ha tornat a tancar i no s'ha fet. I algun dia es farà i s'haurà pagat el doble. La veritat, doncs... Sobre aquest últim aspecte que has dit, jo els puc informar una mica i crec que tampoc ho aconseguireu. Jo vaig estar treballant, estava a la Junta del Tenis de Barcelona i quan vam obrir un pàrquing, vam aconseguir que els caputxins es deixessin una part de l'hort, mitjà de l'hort, per obrir un pàrquing, perquè no hi havia manera d'aparcar a la zona, i resulta que també vam tenir problemes precisament amb aquest talús. Aquest talús està, de fet, hi ha una instal·lació de fibra òptica i de telèfons, una cosa monstruosa, una quantitat tremenda, que Tesla, perquè hi havia moment que va dir, escolta, per Fuset, col·laborem a enterrar-lo. En aquell moment estava quedat amb més de 2 milions d'euros el traslladar-se. Hi ha una quantitat d'allò, i això s'hauria de soterrar. Aquell talús no és un talús així per qualsevol cosa, perquè no van tenir diners. Una cosa s'hauria d'ensorrar tot això, que és complicadíssim, i la segona cosa, i el segon tema, perquè clar, si es tallen els cables i resulta que passen baix, resulta que són més llargs i per tant s'ha de canviar tot el cablejat que hi ha allà. Però a més, hi ha un altre problema, és que si es treu aquest talús, tots els murs que tanquen el d'allò cauen els murs, i s'haurien de recalçar tots aquests murs un metre i mig i tal, una obra també altra vegada costosíssima, i per tant jo dic que no sé qui hauria de pagar. Suposo que això va ser així, perquè en el moment que es va obrir aquest carrer, es va rebaixar la cota natural que tenia el carrer abans anava dalt. I es va rebaixar la cota natural i per tant va dir, fota, mínim cost, i allò, li deixem una mica de talús i tal. I no vam preveure que per baixar la cota d'un carrer s'ha de muntar, s'ha de recassar els murs i tal. I a mi em sembla que és un tema molt impossible, però bueno, es costaria molt bé. Allà és que a mi escolar passen tots els escolars del Liceu Francès, dels corazonistes, té 80 centímetres el pas, passen sempre pel talús, jo he fet fotos que un dia cauran, quan plou, rellisca. També hem denunciat la il·luminació, l'enllumenat. L'enllumenat... Ara s'han posat, aquest enllumenat. Però no, ahir, per dir-ho, Pedralbes està a les Corts, ja sabia. Ahir vaig estar a les Corts, hi havia una presentació del pla 2018-2020 de l'enllumenat de Barcelona i aquest tros no estava contemplat. O sigui que segurament canviaran les faroles, canviaran la instal·lació elèctrica, però no reforçaran l'enllumenat allà. És una ratonera, la nit fa por passar per aquell puesto que queda molt tancat, no? Jo no sé si potser estic a treure una filera de cotxes i ampliar la vorera. Escolti, aquest ajuntament, la política és treure cotxes, doncs aquí té una oportunitat fantàstica. Però no, de veritat, el que realment no es pot, de veritat, més tindrem problemes. Jo he enviat moltes fotos, ho he dit, tenia l'anterior mandat, ara el senyor Cilici, doncs el coneixement de causa m'ha explicat la causa, doncs el de que solucionaria és ampliar la vorera. Però això no es podem aconseguir. Gràcies. Vale. Bueno, primer de tot, gràcies per la informació. La intel·ligència col·lectiva sempre és molt millor. Sobre aquest tema, doncs, hem de recollir més informació tècnica. Ara mateix no podria dir més. Respecte a la il·luminació, el que sí que s'està fent proves d'il·luminació precisament, no en general, però a més també en relació als camins escolars. Hi ha altres centres que també tenen que han de revisar-se i han de revisar-se els camins escolars. Respecte a l'anunci, la veritat és que no estàvem assabentats de la retirada del cartell. Ho comentarem en comunicació demà a primera hora i els desitjo que vagi molt bé. Ja vam passar l'any passat i gràcies, i tornarem a passar. Gràcies. I per últim hi ha una pregunta de la senyora Montserrat Adruer. No sé si encara està. L'únic li volia comentar que clar, aquesta pregunta és del barri de Tres Torres, no de Sarrià. Llavors, com que hi ha els informes els van fer per l'associació de veïns. Sí, això és una qüestió, no és aquesta qüestió, és només que aquí no tenim informació de Tres Torres i a més els consellers adscrits no són els mateixos. Llavors,
Ens quedem amb la informació, si li sembla, contactem amb vostè, però des de les, amb la informació corresponent. Això també ens ha passat amb algun altre tema, llavors mirarem a veure com solucionar, perquè últimament, com que l'associació té, a més són dos barris, no?, que estan molt, sí, molt vinculats, llavors intentarem coordinar-ho d'una altra forma. Sí, és que mira, ara... Doncs, però si ho vol explicar, perquè segur que limita molt els veïns d'aquí. No, perquè vull dir, ja teniu els dos informes i ja contestareu. Sí. Jo el que sí, això que dèieu d'aquesta relació dels veïns amb el Consell, jo el que sí trobaria molt important és que responguéssiu. És a dir, per exemple, ara hi ha un dels temes pendents és del 2011, un dels. I l'altre és del febrer d'aquest any. Llavors jo he anat un parell de vegades a l'associació de veïns, a veure si tenien notícies, no tenien mai notícies. Sí. Llavors, només dir això, o sigui, saber que hi ha algú a l'altre costat de la línia és que és importantíssim, no? Perquè si no et trobes molt perdut. No? I bueno, era això el que volia dir. I ja em contestareu, doncs. Vale. I ja ho sento. Sí, ara m'obrim el torn. Ja han acabat les preguntes escrites. Sí. No és una informació, no és cap pregunta. Vale. No, l'associació de veïns ha organitzat per aquest dissabte al matí una sortida a Torrelles de Llobregat, on es fa, diguem-ne, un tipus de recollida de residus, que és el que s'implantarà a la part del Sarrià Vell en els propers mesos. Aleshores, si algú està interessat en aquesta sortida, doncs dic que encara tenim places en l'autocar que hem llogat especialment per fer-ho. És aquest dissabte que hem quedat a les 9 del matí a la plaça dels Blaus, al Passeig dels Blaus. Gràcies. La Marta? Hola, jo volia insistir en el tema Espai Gardenyes. A veure, l'altre dia vam anar a la presentació del Patrimoni Ciutadà, on se'ns van explicar... Hola, se sent? Sí, ja. Doncs ens va explicar doncs, que evidentment doncs, hi ha una s'aposta per la gestió ciutadana comunitària d'espais locals i equipaments per fer gestió ciutadana i comunitària, per una banda, i per l'altra, també se'ns va explicar el Fede Chimeno, el comissionat en Ecologia Urbana, ho dic bé, de l'increment de l'obert, de l'infraestructura verda a tota la ciutat. Això entra totalment en contradicció amb el que s'està plantejant de posar una deixalleria, que la podem disfressar de punt verd, no, hem demanat tècnicament que ens diguin mesures i encara no tenim resposta, i que cartografiar de quin lloc va allò, aquesta deixalleria, no tenim resposta tècnica. Això ja és una altra. Jo pregunto les raons polítiques per beneir aquesta entrada en contradicció de, d'alguna manera, no sé, és que no sé com dir-ho, capar un espai que té una gestió comunitària, que és una aposta política, que entra en contradicció amb una altra política i a més promoguda pels propis veïns, que és el punt verd en aquest espai de gestió comunitària. És que és una contradicció. Quines són les raons polítiques que han beneït aquesta proposta tècnica? Aquesta és la meva pregunta. Llegeixo una petita cosa. Sí, vale. Que aquests terrenys de l'Hort del Gardenyes són zona verda. Aleshores, també és una mica contradictori en una zona verda posar un equipament, per molt verd que sigui, però és un equipament d'una deixalleria. A veure, per respondre a dues coses. Primer de tot, com s'ha comentat abans, encara no està decidit, s'estan estudiant totes les possibilitats i imagino que és per això que no s'ha pogut mostrar cartogràficament, bueno, el sobreplano, on aniria el punt verd. Això, primer de tot, que no està acabat de definir. Pel que respecta a unes polítiques i d'altres, això i
sempre passa quan hi ha els, el que es diu interessos contraposats, que de vegades fins i tot són de les mateixes persones, ens passa fins i tot a casa nostra, hem d'escollir entre una cosa i altra. En aquest cas, afortunadament, les dues coses són coses positives. Una, doncs, tenim més cura del medi ambient, l'altra, promoure la participació ciutadana. No estem parlant en cap moment d'ampliar, almenys des de la nostra punt de vista i posicionament polític, ampliar el flux de vehicles al centre de Sarrià, ni res que surti de les nostres polítiques, no, de la nostra línia. El problema és, de vegades, també de realisme i d'espai. Vale? El porta a porta és una política que ha de ser accessible a tothom i s'està buscant el millor punt, no només que sigui que permeti portar a terme el porta a porta, sinó que també sigui accessible per tots els veïns i veïnes que necessiten portar les deixalles a aquest punt verd. I per això aquesta àrea on s'està estudiant d'establir el punt verd sembla a primera vista la més adequada, vale? Per l'accessibilitat de tots els veïns i veïnes. També és cert, com ja heu comentat, que aquí hi ha un projecte que està funcionant, que és participatiu, que és una zona verda, vale? Encara no s'ha portat a terme el projecte de zona verda, per això també existeix l'Espai Gardenyes, perquè si no, no hi hauria ni una cosa ni l'altra. Llavors, ara el que estem intentant és, doncs, trobar una solució que permeti desenvolupar les dues polítiques. Això no és fàcil, s'intentarà, però no és fàcil. Llavors, explicar com es fan els equilibris i tal, s'han mirat moltes possibilitats, algunes tenen problemes realment d'accessibilitat per veïns que tinguin una mobilitat reduïda, per exemple, i de més. Evidentment, el que sí estaria molt bé, si algú té alguna proposta, als tècnics saben el que estan fent, estan estudiant totes les possibilitats. Si hi ha altres propostes, sabeu que està obert a propostes de punts d'instal·lació del punt verd, vale? Es poden presentar i s'estudiaran tècnicament. Si és a nivell més tècnic, necessitaria que algú respongui per mi, perquè com que a mi la tècnica, o sigui, jo vinc, no, d'altre sector i tal, però això és una mica l'explicació del que s'està intentant fer, o sigui, entenem perfectament. No, i des de la consciència que des de que hi ha una cessió d'un espai buit, evidentment, hi ha el punt aquest de que sí, ja, evidentment se cedeix fins que l'Ajuntament, doncs, necessita aquell espai, per tant, oberts absolutament a fer totes les sessions que faci falta, si és per un... Però sorprèn, perquè, clar, jo a mi ara mateix m'estaven dient espais alternatius. Clar, clar. La Llosa, per sota la porta del parc, i, és a dir, hi ha espais. Clar, hi ha unes raons tècniques, segur que hi són, eh? Segur. Però sorprèn una mica que la ubicació que se'ns ha dit sigui pugui capar tan radicalment, doncs, aquest projecte de gestió comunitària. No, no sé, jo crec que, evidentment, segur que hi ha espais alternatius, i que ho podem fer-ho compatible tot, vull dir, l'ús, això que deies tu, l'accessibilitat, el punt verd, perquè tots els veïns, perquè nosaltres volem, des de l'Associació Cultural Casa Rural d'Aia, el que volem és que justament el porta a porta funcioni a tota màquina i des del primer dia. Compromesos a tope amb això. Però, clar, el que deia abans, el mateix amb la biblioteca, és a dir, si entre tots trobem, fem consensos i trobem espais que tècnicament són raonables i que políticament tenen la benedicció i que a més estan alineats i responen a necessitats, doncs llavors tot serà molt més, tot funcionarà millor i ens ho farem més nostre, no? Al final és això. Bueno, això és el que estem intentant fer. O sigui, la qüestió és, també, com comentava, per exemple, i no és per excusar i tal, però l'exemple de la Llosa, clar, la Llosa no està ni tan sols dins de l'espai del porta a porta, sinó que és una altra àrea. No, jo deia que i a més està allunyada del nucli. Veïns, els veïns segurament, llavors, allò que deies tu de la intel·ligència col·lectiva. Exacte, sí. És que és això
mateix. Clar, clar. La qüestió és després això i també la part tècnica, perquè tots hem de reconèixer-les. Per això jo deia, si ja, saps, si hem d'anar més enllà en la part tècnica, jo necessito passar la paraula perquè no és el meu àmbit, no? Llavors, entre tots podem pensar, després també hem de confiar en les persones que han de... A mi m'agradaria comentar, perquè no sé si sabeu, però la gravació d'això és l'acte d'aquest moment. M'agradaria que constés a l'acte, que l'Associació de Veïns està totalment en contra de la posició d'aquest servei dintre de l'espai Gardenyes i no volem que utilitzeu el porta a porta per posar aquesta cosa allà, que em consta. Perdó, dues preguntes ràpides. Una, en el carrer Bergós, a l'entrada i sortida del col·legi de Sant Isabel, regula el tràfic una persona que no és guàrdia urbà. La pregunta és si l'Ajuntament ha fet alguna dejació de la regulació aquesta. Això també notis. Sí, sí, a la sortida i a l'entrada, sí. Hi ha una persona que no és guàrdia urbana, que va amb una armilla i talla la circulació, dona pas, etc. Jo em pregunto... I a quin punt? A davant mateix de l'entrada del col·legi de Sant Isabel. Però a quin carrer talla? A Bergós? Sí, sí. Talla a Bergós. Sí. Deixa passar tothom en cas que es posi vermell, passen els nens... Va bé. I per tant em pregunto si l'Ajuntament ha fet dejació de les seves atribucions. Aquesta una. L'Ajuntament, que jo sàpiga, no posa guàrdies urbans particulars per les escoles. Com és que n'hi ha un? La pregunta és com és que n'hi ha un. Però és un guàrdia urbà? Una persona. És una persona. Que s'atribueix el paper de la guàrdia urbà. Pregunta número 1. Segona qüestió. Un grup de veïns d'aquí vam observar i temps que una de les polítiques de l'Ajuntament era recuperar noms de toponímics dels districtes, dels barris, etc. Fruit d'això, vaig enviar un correu al nomenclàtor del carrer de Barcelona demanant si era possible, i donat que hi ha molts carrers que porten el nom de cardenals, si es podia canviar, o fins a quin punt estan disposats a canviar el nom del carrer Cardenal Sentmenat per Torrent Gardenyes, que és el nom antic d'aquell tros que és un tros de Piagusta i un tros Cardenal Sentmenat. Van contestar dient que ho estudiarien i la qüestió és traslladar al districte la petició de formular el canvi de nom. Bé, sobre el nomenclàtor, el criteri, o sigui, ara s'estan revisant els criteris i en principi tots aquells carrers que suposin canvi de nom del carrer no es preveu el canvi de nom, perquè això suposa problemes amb el codi postal de les persones. Llavors, si hi ha afectació amb el codi postal de les persones, dels veïns que viuen en aquell carrer, en principi no es canvien el nom, sinó és que, efectivament, en aquell carrer o plaça, per exemple, els canvis que s'han produït de nom en aquest mandat s'han fet de llocs que no tenien afectació en el codi postal, per exemple, a la plaça Cinc d'Oros i la plaça de la República, també. El criteri és aquest. Llavors, el que sí que es pot fer i que estem intentant treballar és, estem fent un inventari d'aquells noms buits d'aquells llocs buits del districte i recopilant noms de dona que hagin viscut al districte per tal de donar nom en aquests espais buits. Perdoni, el seu nom? Lluís Borràs. Jo ja és un altre tema. Soc sempre molt crítica al Consell de Barri, però avui també vinc com a nom de la Sabiarenca. Potser la gent que no sap què és la Sabiarenca ja fa 8 anys que lluitàvem per tindre una casa de cultura popular, totes les entitats del barri,
i aquest any se'ns ha concedit per fi un local al carrer Canet 22. Estem constituint-la i properament, quan comenci l'any, tindrem una inauguració. Llavors també volia agrair al govern i als tècnics del districte que això ha anat endavant i que, bueno, les coses tarden però a vegades arriben. Gràcies. Gràcies a tu. Hi ha alguna pregunta més, intervenció? Doncs jo crec que ja és l'hora. Podem tancar. Gràcies a tothom per la participació i ens veiem.